Bona tarda, gràcies per assistir un cop més al Consell de Barri de Sarrià. M'acompanya a la meva esquerra la Inés Garriga, l'adjunta al regidor, a la meva dreta la Eva Ceano, que tenia moltes ganes de començar i bé, ens n'alegrem que hi hagi tant interès també amb tanta gent aquí i jo mateix, conseller de districte Joan Manuel del Llano. Bé, el primer punt de l'ordre del dia, com veieu, és seguiment de temes pendents i amb acord amb la Eva farem un canvi en l'ordre i posarem en segon lloc la reurbanització del carrer Major de Sarrià i després el pla de mobilitat. I el primer punt de l'ordre del dia respon al nou format que s'implantaran als consells de barri a partir d'octubre atenent a les noves normes de participació ciutadana. Això és un tast de com serà, no? Sempre hi haurà un primer punt de seguiment de temes pendents dels anteriors consells de barri i els punts següents doncs, encara s'han de treballar en els propers mesos per veure com s'estructuren les properes tongades de consells de barri, però en tot cas el primer punt de l'ordre del dia sempre serà aquest. Llavors comencem i bé, en el Consell de Barri Interior es va parlar d'un lloc per patinar. Bé, en aquest cas continuem una mica igual que estàvem, mirant ubicacions possibles, la viabilitat de fer-ho al Parc Joan Reventós, però en tot cas no hi ha novetats destacables. El tema del problema de pas de vianants al passeig de Reina Elisenda Montcada, es va instal·lar un semàfor ara fa en els mesos passats, per tant seria un tema solucionat. El tema de la Guàrdia Urbana, que fa un ús particular del parc de Can Puncic, en aquest cas respon a l'ús que se'n fa a necessitats del servei de la Guàrdia Urbana, que tenen, doncs, com que tenen torns de 24 hores, doncs, en tot cas sempre ho fan amb el major respecte possible, però atenent a les seves necessitats de servei. Les restes de gossos a l'entrada del Parc Joan Reventós, vam traslladar aquesta queixa als serveis de neteja i també a la Guàrdia Urbana i perquè estiguin més atents en els diferents episodis o dies, però també entenem que és un tema de corresponsabilitat de cadascú de nosaltres i que per tant aquí hi hem de col·laborar tots plegats. Pel que fa a la parcel·la del Montevideo del Parc de l'Oreneta, fa un mes i mig o així vam tenir una reunió amb la plataforma Defensem el Parc de l'Oreneta, els vam informar una mica dels terminis i dels passos que s'estaven seguint i en aquest sentit hem de dir que s'ha contractat ja l'equip que ha d'estudiar la modificació de planejament. Això és un requisit perquè qualsevol modificació de planejament requereix una redacció d'un projecte i un projecte que el que fa és buscar alternatives de lloc, ubicacions, per traslladar la superfície edificable, que hi ha ara mateix a la parcel·la de Montevideo, en altres llocs del districte on això sigui possible. Llavors, els terminis en principi és que a finals d'any això ja estigui molt, molt avançat i que en previsió que a principis de l'any vinent s'acabi fent realitat. A finals de juliol la primera aprovació inicial, pel que tenim entès, i a partir d'aquí doncs, tot el procés que suposa una modificació de planejament que sempre és complex. Sobre la renovació del contracte, del conveni amb l'Espai Gardenyes, doncs això està en tràmit a Patrimoni i pel que fa a la ubicació del punt verd, que és un element que és necessari pel bon desenvolupament del projecte de Porta a Porta, doncs està
amb la incorporació del nou regidor, doncs vam decidir que finalment s'ubiqués fora de l'àmbit de l'espai Gardenyes, entre el pàrquing, és a dir, on hi ha el pàrquing i les oficines dels ferrocarrils, per tant no s'afectaria l'espai Gardenyes. Sobre el carrer Isaac Albéniz s'han tirat edificis, però queda el de 6. Què passarà amb aquest edifici? Bueno, ja ho vam comentar en el seu moment, que es va arribar a un acord amb el centre 6 perquè deixessin la ubicació on es troben ara, se'ls cedeix un solar ben proper i llavors ells, amb aquesta sessió, ells faran tot el projecte de construcció de la seva nova seu. Això en principi al juny d'aquest any, en principi havia la previsió era que comencessin obres aquest juny, però encara no tenim la llicència entregada, per tant encara estem nosaltres a l'espera dels seus moviments. Sobre el que passa amb l'antiga escola de Tàver, doncs, bueno, no, com es va dir, no hi havia res previst. El que sí que fem és fer la inspecció i els requeriments pertinents a la propietat perquè mantinguin la parcel·la en el millor estat possible. Sobre problemes de mobilitat, al carrer Pomaret, amb escoles, que no hi ha zona blava, no hi ha zona verda, etc. Bé, aquí també estem insistint en BCM perquè ens ampliïn la zona 14 de la zona verda. Això ho hem fet diversos cops, el que passa que BCM no està, costa que mogui els seus criteris, però continuem fent-ho i també estem treballant en el passatge de Torres i Bages, perdó, per fer més segurs els accessos escolars. I a Sant Pere Clavé el que es va fer va ser canviar el cordó d'aparcament per facilitar al veïnat entrar a casa seva. La vorera de Vies i Tutó, molt estreta, el talús. Bé, aquí el que sí que estem treballant ja és fer valoracions d'inversió per al mandat següent. Ara mateix, més enllà d'això, no tenim previst res, però sí que creiem que és un tema que s'ha de solucionar i que per tant ja l'estem preveient com una inversió possible pel següent mandat. Sobre una persona que regula el trànsit, bé, no és que regulés el carrer Bergós, una persona que regula el trànsit al carrer Bergós davant del Santa Isabel. Bé, la Guàrdia Urbana en té coneixement, és una persona de l'AMPA, no regula el trànsit, sinó que col·labora en la fluïdesa dels pares que porten els alumnes. I recuperar els topònims que s'han presentat al nomenclàtor, si es pot canviar el nom del cardenal de Sant Manat, o el traslladar al districte, la petició. Bé, això ja vam comentar també que ara mateix s'estan revisant la normativa del nomenclàtor perquè bueno, hi ha una situació de col·lapse. Fins ara es rebien moltes peticions de noms però no portaven un espai associat i això el que ha fet és que al llarg dels anys doncs, es vagi acumulant la llista de noms de nomenclàtor a la ciutat i totes aquelles peticions que s'acceptaven perquè el nom es considerava correcte doncs no es podia fer efectiva la petició perquè no hi havia l'espai pertinent i per tant això generava una certa frustració. Per això i per altres causes de col·lapse del sistema, no?, d'assignació de noms a la via pública, s'estan revisant les normes de nomenclàtor, però en tot cas el que sí que hem de recordar és que per proposar un nom cal que la persona faci 5 anys que està morta i sí que és cert que aquí al districte hi ha diversos espais sense nom, que això sí que és més fàcil, és a dir, si es proposa un nom amb un espai associat i si és preferentment de dona, això és més fàcil que prosperi. En qualsevol cas, també recordem que hi ha el tema de les iniciatives ciutadanes, que a través de recull de signatures doncs es pot proposar un canvi de nom a la via pública, això es pot portar als plenaris de districte i això es debat i si hi ha un posicionament
majoritari dels grups polítics per aquest canvi de nom, doncs això també s'eleva a nomenclàtor, i com que hi ha l'acord de plenari de districte, no hi hauria tant els impediments inicials en els canvis de nom de via, que són sempre de reticències veïnals pel que fa a la recepció de cartes, etc. És a dir, si hi ha un suport de signatures darrere i un acord en plenari de districte, doncs s'entén que hi ha un element veïnal suficientment fort com que motivi aquest canvi de nom. I aquest seria el repàs de totes les preguntes, i passaríem la paraula als redactors del projecte del carrer Major de Sarrià. Gràcies. Som el Mateu Barba, també l'Àlex Ràbalos, som l'equip que hem redactat el projecte de reurbanització del carrer Major. Diguem que l'espai suposo que és prou conegut per tots, però delimitem l'àmbit d'actuació. O sigui, aquí hi ha la Via Augusta, la plaça Major de Sarrià, el carrer Major de Sarrià en el tram nord. Estem parlant de la zona que està entre la plaça Major i el carrer Químic de Sarrià. El tros que queda entre Químic i Sarrià fins a la General Vives no forma part de l'actuació. Bueno, aquestes són unes imatges de l'estat actual. Diferenciem com amb tres trams al carrer per treballar-lo, perquè entenem que en aquest carrer estan passant circumstàncies diferents al llarg del seu recorregut. Tenim el tros inicial per nosaltres, diguem, entre la plaça Major i el carrer Ramon Miquel, que és un tram que comença molt ample, després es va estretant una mica, però encara té una secció molt àmplia. És un espai que té molt comerç, tenim el mercat, hi ha molt comerç associat, i aquesta és la imatge que actualment té. Després s'estreta en un punt, i entre Ramon Miquel i Planes i Margenat tenim un esponjament altre cop, amb una presència important d'arbrat en una banda. El tram inferior no té arbrat, aquest tram entremig sí que té arbrat en una banda, hi ha l'esponjament de la plaça Amic, i finalment entre el carrer Margenat, que és aquesta foto que es veu aquí, fins al carrer el Químic de Sarrià, hi ha un tram que es fa especialment estret, que hi ha aquesta corba una mica revirada, les façanes passen a estar molt properes, i aquí amb Químic de Sarrià s'acaba la intervenció. Finalment, també forma part del projecte la remodelació del carrer Pare Miquel. El carrer Pare Miquel és un carrer molt estret, que té aquest aspecte que és bastant saludable, però té unes llambordes que són actualment molt incòmodes de trepitjar, i té aquests arrambadors, al contrari, massa llisos, tocant a les façanes, aquestes voreres tocant a les façanes, que són molt llises. Passem una mica per la proposta. Això, marcat en vermell, hi ha l'àmbit general, i aquest és el tram inferior. Hem girat ara el plano per situar-nos un altre cop. Aquí estem a la plaça Major de Sarrià, i tenim el carrer posat de través. Aquí tenim Ramon Miquel, que continua amb Dolors Montsardà. Aquest primer tram, que és el tram més comercial i una mica menys residencial, amb més potència comercial, fem una proposta que ara veureu, però que és d'introduir arbrat. Hi ha una voluntat de pacificar tot el carrer, aquesta és la directriu que rebem, una voluntat de retornar més el carrer al barri pacificant-lo, i una de les intervencions que hi ha és aquesta presència de nou arbrat, perquè l'amplada del carrer ens ho permet i ens ho facilita, i ara veurem una sèrie d'actuacions que comporta. Aquí es veu bastant millor, sí. Aquest arbrat que ara no hi és, que apareix en el costat, en el lateral dret, i en la banda esquerra, evidentment per la presència del mercat, es manté una càrrega i descàrrega, es manté, mentre no hi hagi recollida porta a porta, doncs es manté la previsió de que hi hagi els contenidors. I com veieu, aquests punts blaus que es van espornejant és l'enllumenat que actualment està a façana i que es proposa baixar-lo a peu de la calçada. La calçada passa a ser de plataforma única, amb prioritat de vianants o amb prioritat invertida. Aquest és el tram central. Aquí a la dreta tenim Ramon Miquel,
i a la part superior hi ha Margenat. És aquest tram que s'amplia amb aquesta presència d'aquestes cases noves que estan més enretirades i aquesta presència d'aquest arbrat, que hi és tot un arbrat existent. L'únic arbrat no existent d'aquest tram de la proposta és el de la plaça d'Amic. Això té... Sí, té un petit foc aquí. Aquest és l'arbrat nou i l'àmbit de la intervenció veieu que ve fins aquí a Via Blus Ultra. Aquest és el tram que dèiem que és més estret de la proposta i al final de la intervenció que està aquí. Amb la voluntat de pacificar el carrer, per una banda hi ha el tema de l'arbrat, per l'altra banda hi ha aquesta proposta de fer una inversió de sentit perquè el carrer Major no sigui una manera, una escapatòria per evitar la Via Augusta i fer un trànsit ràpid paral·lel a la Via Augusta. Aquesta proposta passa perquè des del carrer Químic de Sarrià aquest tram del carrer Major esdevingui en sentit contrari, sigui descendent i tingui l'escapatòria per Margenat. Val, segur que... Val, una mica aquí l'explicació de la proposta. És un carrer amb plataforma única, el paviment és un paviment de pedra, després us ensenyarem unes imatges, hi ha una voluntat de que sigui en un entorn de casc antic un paviment que sigui confortable i que sigui càlid, i la posició, aquí només ha sortit un fanal, però la idea és que al costat de la dreta està marcat per la presència d'aquests arbres que apareixen amb els escocells i els fanals que aniran al portell situats a una banda o a l'altra depenent del d'això. Aquí hi ha una banda de botonadura de dalt a baix, un podotàctil per limitar el pas dels vianants i uns interceptors per recollir. El que comentàvem, que el fanal ha baixat, hi ha una introducció d'arbrat també en un conjunt de punts. La banda suposadament pel vehicle queda delimitada amb una mida de llamborda més petita. Aquesta és la secció que pren el carrer, el clavegram que és existent, la nova il·luminació, l'arbrat i les voreres que creixen tot allà el que permeten l'amplada del carrer, que passaran a ser bastant generoses. Conjuntament hi ha tota una sèrie de feines menys visibles, però hi ha tot un tema de soterrament de serveis i d'eliminació de línies aèries que al final acaben tenint un cost important en el conjunt de la proposta, que són feines menys visibles però que segur que ajudaran a la proposta. Bueno, si aquell era el tros amb què hi havia arbrat, el tros quan no hi ha arbrat és equivalent, però el fet de desaparèixer, el fet de que ha desaparegut l'arbrat crea una segona fila de botonadura per limitar i perquè persones amb dificultats puguin tenir una limitació respecte al vial. Aquí per tant no hi ha introducció d'arbrat i aquí passem una mica als detalls de les encontres amb els diferents punts singulars de la proposta. Diguem, aquesta és l'entrega contra la plaça Major de Sarrià, la vorera que passa, l'entrada dels vehicles, aquí hi ha uns encaminaments per facilitar l'accés en els... No es veu el puntet aquest vermell? Bueno, hi ha els encaminaments per a conduir fins als punts de creuament i als guals. I les botonadures que estan col·locades a banda i banda fins que no apareix els elements de l'arbrat. Aquest és un detall molt gran, diguem, però que explica l'encontre amb el carrer Pare Miquel. Aquest és l'encreuament de Dolors Montserdà i a l'esquerra Ramon Miquel i Planes contra el carrer Major de Sarrià, la presència de la part rodada i les botonadures i els encaminaments que faciliten la mobilitat i el relleu del paviment, la plaça d'Amic,
La plaça d'Amic, aquesta banda de la plaça és pública i té aquest petit racó, l'encaminament, té un arbre voluntat col·locat una mica singular en aquest punt d'aquí. I aquest és el carrer Margenat, el que puja en diagonal, diguem, és el carrer Major, a la dreta Margenat, a dalt a l'esquerra Santa Madalena Sofia. Aquí hi ha una mica l'explicació, aquestes bandes grises que segueixen el perfil de la zona central de trànsit sempre són les botonadures que van resseguint-la. Bueno, i el carrer Pare Miquel, que el que es fa és un procés de recuperació de la llamborda, de tall de la llamborda perquè passi a ser una llamborda plana i no una llamborda rugosa com és ara, i s'acabarà portant una part de llamborda nova, la que no es pugui recuperar perquè no n'hi ha prou, doncs apareixerà en forma de llamborda nova, però tota amb el criteri que estem fent a la llarg de la resta del carrer, que és una llamborda plana sense relleu i per tant amb menys dificultats de moviment. Si us fixeu en aquest carrer, que és molt estret, hi ha la recollida central en forma de V baixa i els fanals es mantenen a paret en les posicions que estan actualment. Bueno, aquest és un detall del carrer, amb la llamborda existent, l'interceptor al mig, amb aquest punt de recollida central i amb la il·luminació penjada façana com està actualment. El paviment, com comentava, més de recuperació. Bueno, i això són el principi i el final, amb l'encaminament en un extrem, el principi i el final del carrer Pare Miquel. Bueno, això és un resum del plànol de mobilitat, diguem. Aquesta és la proposta que hi ha en el projecte, que és que si actualment hi ha el sentit únic que es veu en la part superior de circulació entre la Reina Elisenda o Passeig de la Bona Nova i General Vives, amb un carrer totalment ascendent i per tant sense cap mena d'entorpiment al trànsit, la proposta que hi ha és reconvertir el tram central en un carrer amb el canvi de sentit del carrer, i per tant això es veu aquí, comporta el desviament d'algunes de les parades actuals de bus. En verd es veu el nou recorregut que faran els autobusos a partir de les obres, diguem, ja de forma provisional i que en principi ha de ser la definitiva, i amb l'opció de que aquesta parada d'aquí estigui en algun punt d'aquesta zona d'aquí encara per acabar de definir. Bueno, aquesta és una imatge de la pacificació del carrer, la voluntat de que hi hagi un paviment continu, el fet de que els fanals a banda i banda col·locats al portell ens ajuden a crear un espai molt limitat per l'ús del vehicle, la presència d'un nou arbrat que necessàriament ha de ser de format petit perquè el carrer no té les dimensions per admetre un arbre de gran capçada, la botonadura que veieu a la banda de la dreta. Aquí hi ha una cosa que no és correcta, que és que aquí està dibuixat com si els interceptors, les recollides d'aigua, estiguessin a la botonadura i van fora de la botonadura, però bueno, aquesta és la voluntat de la imatge. I aquí hi ha una mica el tema que comentàvem del paviment, no? La voluntat del paviment, entenent que això és un casc antic, fem servir una pedra molt dura, que és un granet, però proposem una barreja dels granets perquè tingui un texturitzat i tingui una lectura més amable que no un paviment de granet en altres llocs de la ciutat que s'està utilitzant com un paviment molt més continu. Aquí hi ha la voluntat que tingui aquest punt de variabilitat, i aquí hi ha alguns dels elements que formen part. El fanal aquest, bueno, el fanal, l'interceptor i el tema de l'arbrat, que es proposa un cirerer del Japó amb una flor blanca. I aquestes són les dades que en aquest moment hi ha d'aprovació definitiva del juliol i de previsió d'inici d'obres al setembre. I em sembla que fins aquí la presentació.
Gràcies per les explicacions. Si hi ha preguntes sobre el projecte, doncs endavant. El micro. Bona tarda. Jo sóc un veí del carrer que no sé què esteu fent. Que esteu fent les obres, ho trobo tot molt bé, menys una cosa, l'arbrat. Les cases d'aquest tros del carrer principal de la plaça, el carrer Químic, totes les cases són de pisos baixos. Si poseu arbres, jo ho dic per experiència, a mi m'han entrat a robar degut a que al costat de casa hi havia una embestida. Tinc por de que al posar els arbres, que de moment poden ser petits i amb el temps es faran grossos, que des de l'arbre es pugui entrar als balcons. No podria ser, en vez d'arbrat, posar unes jardineres? Pregunto. Hola, bona tarda. Volia una miqueta d'aclariment sobre la funció que tindrà a partir de que s'acabi aquest projecte del carrer Major i del carrer Margenat. Entenc que serà una mica la confluència del trànsit que pugi i que baixi? No sé, perquè no ho entès gaire bé, no? Però quin sentit té que el Químic ho davallin cap avall, ho fiquin cap al Major, carrer Margenat, i els que pugin també pel carrer Margenat? I a més també passarà un autobús, m'ha semblat veure, no ho sé, no m'he fixat gaire bé. A veure, serà una petita autopista de 40 metres? Anem preguntant i després contestareu, o com ho fem? Sí, 5 preguntes i responem. Només dues coses. El Pare Miquel, que és un carrer molt estret, l'amplada de les aceres serà igual que les que són ara? Primera pregunta. I segona pregunta, dieu que començareu el juliol del 18. I quan acabarem? Bona tarda. Jo vinc en representació d'una comunitat del carrer Sol i Pedrís i penso que no entenc el canvi de direcció que heu proposat. Des d'aquí fora s'ha vist molt malament, aquesta és la veritat, però no l'acabo d'entendre. Ni li veig el raonament que heu fet, i tenint en compte que vam passar l'any passat molts mesos d'obres arreglant Santa Madalena Sofia, el carrer Sol i Pedrís, molts enfrontaments amb la gent que infringia la contradirecció entrant per Ramon Miquel Planes, després d'un any que tot ha tornat, s'ha pacificat, tot ha tornat a la normalitat, hem aconseguit que la gent no entri, hem aconseguit que l'escola faci entrar els cotxes per una altra banda, no sé com ho han fet, però han disminuït molt, i hem aconseguit que la gent no salti tant com abans, molt mínim, ara, no entenc que ara ens canvieu i fem tornar a entrar a tots, veïns i visitants, que tornaran a venir tots els del col·legi o part del col·legi, tornin a haver d'entrar per Ramon Miquel Planes. Penso que és un absurd, però com una catedral, no ho sé, suposo que presentarem al·legacions amb algú més d'aquests dos carrers afectats, que és Sol i Pedrís i Santa Madalena Sofia. Res més. Bona tarda. La meva pregunta és, per què s'han tret els containers del carrer Caponata Ossi? Perquè clar, és que ara no saps on deixar ni els papers, ni les llaunes i plàstics, no tens lloc per deixar-ho. Ara, és fàcil, el primer lloc que trobes per terra, allà el metges i avall ja està. Vosaltres us ho heu buscat. Segona, per què s'ha posat sombrero a les papereres? Voldria resposta a les dues preguntes. Bona tarda. Jo sóc veí de la part alta de la part alta de Major de Sarrià, és a dir, la part que no tindrà reforma. Després de 3 o 4 reunions i processos informatius, em trobo que la part alta queda exclosa, vull dir, del Químic fins a General Vives queda exclosa. Més enllà de si, suposo que la resposta està pressupost, no? Però l'estat de les voreres és lamentable. Per tant, durant aquests mesos d'obres, com viurem a la part alta, com seguirem circulant per aquelles voreres impracticables, repeteixo. I un altre tema, el pont que passa pels accessos al túnel de Vallvidrera, que ara és en direcció, diguem, Besòs, tindrà direcció Llobregat? Perquè és que si no, per accedir al pàrquing, em sembla que hauré de fer una volta
d'anar a dalt a la plaça Borràs, lo qual són com 4 semàfors més i uns quants minuts més. Això no sé com s'ha de resoldre i és una qüestió important. Primera, per resumir, què passa a la part alta? Hi ha un projecte, serà una altra vegada, queda exclòs definitivament, hem d'esperar una altra legislatura, no ho sé, i sobretot el tema de la viabilitat. Ja està. Fem ara un grup de respostes de les que s'han fet fins ara. I bueno, en tot cas la que avui fa jo va lligada amb una que també hem parlat ara, si vols, la faig la meva i perquè va lligada amb una que hem fet una veïna. Vale. Dic per fer-ho tot el pack, si vols. No. Bueno. El tema del canvi de direcció de Sol i Pedrida en Santa Magdalena Sofia. Bueno, el projecte jo us ho vaig comentar, hi ha un error amb la redacció, suposo que ja l'heu modificat, que parleu que invertiu al carrer Major de Sarrià en Terramon i Miquel Plans i Margenat, quan és químic i Margenat, vale? És igual, ja ho mirareu i ja us ho arreglareu. Jo no sé si el projecte parleu vosaltres que de retruc, tal qual, de retruc amb el canvi del carrer Major de Sarrià de direcció, el carrer Santa Maria Sofia i Sol i Pedrís també canvia de direcció. Amb aquest de retruc jo entenc, personalment, evidentment, que ens després de fer totes les reformes que s'ha fet al carrer, que és un carrer ara doncs, molt millor que abans, és una pena que es torni a tocar el tema. L'únic problema que posem vosaltres és que clar, coincideix uns metres la baixada del carrer Major amb Margenat i Santa Maria Sofia. Són molts pocs metres, entenc jo que hi ha solucions tècniques per solucionar-ho, per no tenir que fer tot el canvi de direcció, amb un stop, un cediu al pas, tampoc penso que baixaran molts cotxes pel carrer Major lliga Margenat i en canvi fer tot el canvi de Santa Maria Sofia amb Sol i Pedrís es convertiria en un carrer, la Cruïlla de Miquel i Planes amb Sagrat Cor i Sol i Pedrís, actualment ja és bastant drama. Si fegim un altre canvi de direcció no us explico res. Si era un carrer de pujada, ara és de baixada, si ha de pujar i Sol i Pedrís a Santa Maria Sofia és un gir de 90 graus que costa, vale? Ens afegirem contaminació ambiental, contaminació acústica. Jo entenc que es pot trobar una solució per no fer tot aquest canvi que és més contres que pros, entenc jo. Gràcies. Bueno, estem aquí per presentar el projecte, evidentment, i ara mateix està en exposició pública i es poden fer les al·legacions pertinents, perdó, sol·licitant hora per veure el projecte i fer les aportacions que es creguin necessàries a les oficines tècniques del districte. Se sol·licita hora i em sembla que fins al 31 de juny, sí? 31 de juny estan... Eh? Ai, 30, perdó. Eh? 21? Ostres, doncs, bueno, sé que hi ha dies encara per presentar al·legacions, ara mateix no sé el termini màxim, però bé, precisament fem la sessió perquè estigueu assabentats dels detalls previstos i si creieu que s'han de fer canvis, doncs cap problema, també els redactors són aquí per escoltar també les vostres aportacions i amb tot el plegat i per respondre també amb tot plegat una mica pues, s'acabarà fent el projecte, s'acabarà fent entre tots nosaltres. Sobre el tema dels arbres i sobre si es poden posar jardineres, bueno, això és un element que cal parlar-lo també en aquest període de delegacions i de noves aportacions. S'ha de valorar en Parcs i Jardins també, que és el responsable d'Albert Urbà. Sobre el tema de Margenat, si serà una autopista o no, això es fa el canvi de sentit es fa sobretot per acostar el bus de barri al CAP, que ara mateix, doncs, com que puja per Major de Sarrià, doncs, l'autobús no... Perdona. Bueno... Es
estem aquí per escoltar, això és una és una un, però No, a veure, això ho vam publicar al web del districte, vam dir-ho fa 10 dies ja, els períodes d'exposició pública reglamentaris, però el web del districte es va publicar pel butlletí del districte. Ho intentem informar de la millor manera possible. Això abans no es publicava ni al butlletí del districte i per tant era més complicat saber quan estaven els períodes d'exposició pública. Però... Que estem acabant de respondre al primer grup de preguntes i ara donarem la paraula als redactors. Els redactors perquè responguin a les preguntes que puguin, que tingueu disponibles, i també tenim el Jordi Fargas per respondre a les preguntes de mobilitat. Per tant, si us sembla, anem al torn de respostes. Per a Miquel, Borràs, vinga. Igual. Vale. No se sent? Ara sí. Vale. Doncs vinga, ens apropem més al micro. Bueno, sí, passo la paraula al Jordi Fargas perquè comenti els temes de mobilitat que es preveuen amb la millor de les intencions. Mai qualsevol canvi de sentit es fa per fastidiar a ningú. Sí. Bueno, anem a veure quines justificacions donen de les decisions preses i a partir d'aquí doncs, bé, bona tarda. Escoltarem possibles modificacions. Les motivacions bàsicament és intentar en aquests canvis justament donar posar en valor el domini del vianant a la via pública envers el vehicle. Aleshores, i els agrairia que em deixin acabar i aleshores diguin la seva opinió. Les dos canvis importants que s'han fet és recollint unes demandes de veïns en relació a l'apropament del bus de barri al CAP, per una banda, l'altra, el recull que hem fet durant tots aquests anys de taula tècnica de mobilitat en demandes en el sentit de tenir recorreguts escolars segurs, també recollint alguns iris en relació a la corba aquesta que es produeix entre Margenat i el Químic de Sarrià, que és un punt molt dificultós en quant a la seguretat dels vianants. Aleshores, l'experiència ens demostra que quan estem generant un carrer en el que el que es vol és invertir per una banda la mobilitat, per l'altra el domini d'aquest vial, invertir l'ús del ciutadà envers el vehicle i el passar a plataforma única, hem de tenir molta cura en tant que aquest domini quedi explícit i tingui suport en el mobiliari i també en els propis recorreguts d'aquests vehicles. Altrament, el que aconseguim és unes plataformes on el vehicle no l'interpreta i agafa velocitats excessives. És per això que amb l'equip redactor hem optat per una opció de posar aquests fanals al portell, que el que ajuda és definir el que és àmbit vianant o vehicle per una banda, i per l'altra, en quant al tema de la mobilitat, el que es fa és, o el que es proposa el projecte és, canviant només el sentit de Major de Sarrià entre Químic i Margenat. Si ens fixem en el plànol, aquest canvi el que farà és que aquest tram tan petit, on hi ha aquesta dificultat donada per la geometria, per la corba, pràcticament serà utilitzada pels veïns per la distribució de mercaderies. Pràcticament no hi haurà un traspàs de trànsit des d'altres indrets, sinó serà un trànsit pràcticament local. El que es pretén és precisament que el trànsit de la xarxa, el trànsit que pugui ser de bypass o sigui de passavolants, per entendre'ns,
es derivi bàsicament el que són xarxes bàsiques, és a dir, en aquest cas Reina Elisenda, Passeig de Bonanova, General Vives, Plaça Bonanova. Aquest és un dels objectius i aquesta és la finalitat i és la motivació d'aquest canvi. Pel que fa a Santa Madalena Sofia, aquesta qüestió que vostès han plantejat, perquè en algunes visites hem detectat doncs, les preocupacions, nosaltres hi hem fet una consulta, per exemple, en Guàrdia Urbana, de la possibilitat de si podem accedir, i això ho estem treballant, i mantenir a Santa Madalena Sofia. Però també en Santa Madalena de Sofia no és una solució tampoc ha estat arbitrària, perquè en aquest punt hi ha una qüestió que és el Sagrat Cor, com bé ha dit una senyora, doncs que des dels entorns escolars de districte que estem treballant i el resultat me n'alegro perquè es fa més evident doncs, que està funcionant millor. Aleshores sí que també recollim l'incivisme que es produeix en l'accés de Ramon, Miquel i Planes, això per una banda, però per l'altra en el canvi de sentit el que hi ha una qüestió que vostè no ha comentat però que tenim un punt negre que és perillós, que és que els vehicles quan baixen per Sol i Pedrís hi ha un punt negre o fosc de poca visibilitat en l'edifici que ens trobem a la dreta, que el que fa és quan surt el cotxe a velocitat, perquè ve en baixada, hem de tenir en compte tota la mainada o tots els infants o tota la gent que surt des del parc o des de l'escola, i aquest és un punt molt perillós. És en aquest sentit, amb aquests arguments que no és un de sol, sinó que és plural, que tècnicament ens ha semblat que aquesta seria una proposta adequada de cara a donar resposta a temes d'accessibilitat, a temes de mobilitat i en temes i en qüestions de que el propi carrer Major de Sarrià donar-li una oportunitat en quant a la seva pacificació i el domini comercial i de vianants. I pel que fa a la proposta del bus de barri és bàsicament en el pla de mobilitat es va plantejar moltes vegades doncs, aquesta necessitat d'apropar el transport públic a la gent gran en el CAP, i és en aquesta resposta la que s'ha donat en el projecte que hem provat. Pel que fa al tema de l'arbrat, apunto doncs, que el cirerer és un arbrat de port petit i que en funció de la secció de carrer hi ha un protocol molt estricte i molt rigorós per espais verds que ens condiciona moltíssim el tipus d'arbrat. És un arbre, no és un plataner, no és un tiler, és un cirerer doncs, de creixement contingut. No sé si amb això he respost. Val. Sí. La part alta, Xavier, tu. Sí. També el Jordi. Sí. Bona tarda. La part alta. Espera. Jordi. Bona tarda. La plaça d'Amic és un element singular de Sarrià, on abans es podia seure i ara han posat un parterre i on ara hi ha un contenidor i a més l'han convertit en un pàrquing. Per més preocupació des de la vocalia de l'Associació de Veïns de Sarrià, estaven preocupats de la desaparició de la reixa i dels arbres que hi ha darrere, que havia estat un solar abandonat i que fins i tot havien tingut la idea de netejar-lo. Però això ja ho ha fet Núñez i Navarro, i quan això passi al domini públic ens agradaria que la reixa i aquests elements arquitectònics de l'antiga entrada al masot que hi havia allà i que ha quedat desdibuixat, doncs es mantinguin com relíquies d'un passat que queden, que potser no és un patrimoni monumental, però és un patrimoni singular del barri. Si us sembla, ens hem deixat dues preguntes de respondre abans i les responem, si us sembla, i agafem aquesta darrera intervenció com a suggeriment, observació. Sobre la part alta, tu Jordi, no? Bueno, llavors a la part alta ara mateix no hi ha previsió d'intervenció i els canvis de sentit en principi es mantenen igual a la part alta.
que només canvia aquesta part d'aquí baix. Si no he entès malament, el camí que es té de fer des de Passeig de la Bona Nova és seguir per la via Augusta. No tens manera de creuar fins a arribar a la plaça Borràs, torna a baixar a via Augusta i entrar per aquí. I després jo que vinc tocant a l'antiga taverna, doncs torna cap aquí. Això és tremendo. I si no està dins del plan, sí que m'agradaria que es fes de reparació. Està molt estable, lamentable. Ja no és el que estem parlant, que només arriba tímid, o la part d'aquell lloc, unes voreres impràctiques. Sí, sí. No, no parleu perquè si no, no podem sentir. Sí, però no... Bueno, si voleu també l'agafo jo i em poso a... Puc fer, eh? Vull dir, no sé. Bueno, en prenem nota, ho comentem internament, si no també et convido a fer-ne al·legació i avui no podem donar la resposta més que la que estem donant. I després també hi havia una pregunta, no?, de pare Miquel, l'amplada de les aceres, ens han preguntat si quedaran de la mateixa manera, no?, que ara. El carrer pare Miquel no té voreres, ara actualment té unes voreres similades amb un impediment que rellisca. Passarà a ser tot en plataforma única amb un únic material que és el reaprofitament de les llambordes, com us explicàvem, però que les tallarem una a una perquè passin a ser llises i no rugoses com són ara, i acabarem de fer aportació de material en allà on hi hagi la manca que en falti, diguem. Però no hi ha vorera, és un carrer que és tan estret que no dona perquè hi hagi voreres. Diguem, un dels esforços del projecte que veureu és que hi hagi el màxim d'espai alliberat de cotxes en les bandes dels laterals. Per exemple, el tema de l'arbrat que preocupava, els arbrats queden a 2 metres de façana, és a dir, queden lluny de façana perquè hi ha aquesta voluntat de que les voreres o de que l'espai pel vehicle que passi per aquí, el vehicle està en inferioritat, és a dir, està en un lloc que passa perquè hi ha serveis per el que s'ha de passar, perquè hi ha veïns que s'hi ha d'arribar, però el vehicle és un estrany en un entorn que es vol més pacificat. Val, i el termini el sabem, el termini de les obres? El termini de les obres, aquí la proposta que hi ha a la darrera pàgina és que les obres comencin al setembre, no al juliol, i el termini previst en el projecte és de 10 mesos, que això no vol dir que els 10 mesos estigui el carrer obert, sinó que es anirà fent per trams i l'afectació probablement serà d'un parell o 3 de mesos, però que es aniran fent per trams perquè no es pot obrir tot el vial de cop. Mal. Ja. Hi havia més preguntes sobre el tema? Espera. Vale, vinga. Nosaltres som del Centre i Teatre de Sarrià. El carrer Pare Miquel és un autèntic perill. Ens passen arran de la porta de sortida del centre, que surten nens, sobretot joves, però que un dia ja tindrem un disgust. Llavors, estic d'acord que sigui plataforma única, però la cera que hi ha ara, almenys, marca un límit a on el vianant sembla que pot passar. Però és que si no es marca ni aquesta petita diferència, ens hauríem de pensar molt al Pare Miquel, eh? Perquè és un risc molt gran. Els cotxes, penseu que passen a 20 centímetres de la porta de la sortida del centre. Però és que ara el context serà diferent. Tindrem un major de Sarrià en plataforma única, per tant els cotxes... Sí, sí. Sí. Però s'ho pensaran potser una mica més, tenint un context de... Això es fa precisament perquè els cotxes vagin més a poc, tot plegat. Llavors... Donem-li una oportunitat al projecte, no? Bueno, prenem nota. Val, hi havia més preguntes? Em dic Alicia Miquel i visc al carrer Major 139, el puesto més perillós de tot el sector. Al davant hi tinc el veterinari. Què vol dir? Que tinc el gos que s'està morint i pum, te'l deixen clavat, que no pots ni sortir de la porta. Això és per un costat. Surs tranquil·lament i et baixen motos o bicicletes, tothom
clar, quan surts ja amb una por, cuidado, vigila, perquè aquí t'atropellen a menys. Estic viva per casualitat, perquè he de tenir de seguir vivint. Però és d'aquest sector que només de pensar que baixi algun cotxe, que a més tingui autorització per poder baixar, i deia, ja és que no, és assassinat dia a dia, eh? Ja us ho dic, hombre, és que és així. Penseu que aquest poble, jo he nascut aquí, som la sèptima generació, i això era un poble que no passava ni un, només els cavalls. S'ha anat millorant, però és que les cases antigues, els que quedem antics, vull dir, no són cases que hi ha pàrquings, no, no, eren cases que feien i a sobre i punto. Però els que vivim aquí, és que de debò, que jo quan he sentit que baixarien del carrer Químic fins allí, ja el que veig cada dia quan surto, m'encomano tots els sants, si avui puc viure, viure, i si no, demà ja veurem. No, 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 és que jo invito l'Ajuntament a casa meva que vinguin un parell de dies a veure com està el panorama. El veterinari, les urgències dels veterinaris té entrada per al cantó de Via Augusta, però tothom va a Major de Sarrià. El cacau que hi haurà, ja n'hi hem tingut molts. Vull dir, esclar, un es planteja on se'n tenim d'anar o pacifiquem una miqueta la convivència. Perquè, esclar, de l'Institut Químic allí baixar cotxes, és que jo és que em posaré sota un mantó de santo perquè me veig més morta que viva. Ja més, a veure, què fem? Fem una última tongada perquè hi ha un, dos, tres, quatre, cinc. Hola, bona tarda. Era parlar una mica de dos temes. Un, li dono la raó al senyor de que empara Miquel de Sarrià, la que moltes vegades, com hi ha falta de pàrquings, et trobes a les nits que aquell carrer està ple de cotxes. El que viu, que és el cas, a una casa que està justament enganxada en el carrer, a vegades trec la bossa o surts tu la cama i és que et passen, però no a 20 centímetres, està enganxat al carrer. Si hi ha un cotxe davant, és dir, que allà teniu de vigilar molt que no parqui ningú. I una altra cosa que hi ha, ara ja no com a veí de Pare Miquel de Sarrià, sinó com a comerciant. Vull dir, ens trobem que tenim un problema, vull dir, estic d'acord amb el senyor que aquesta part és la part més comercial, fa temps que ja tenim un problema en què la gent ve i no pot aparcar, perquè és el gran problema d'aquest comerç, que no es pot aparcar. Ara feu un carrer peatonal que em sembla perfecte i per lo que veig m'agrada la idea, però també teniu de tindre en compte que la gent pel comerç té de bé amb cotxe. Ens trobem que molts veïns de Vallvidrera ja no deixen de vindre a Sarrià i se'n van a comprar a Cornellà perquè els resulta millor, quan abans no anaven al mercat de Sarrià a comprar. Un va a un restaurant, deixa l'avi i tal, vaig a aparcar. L'avi s'hi floreix esperant perquè no troben pàrquing. A sobre, que dius, sembla una provocació, doncs a mi m'ho prenc com una provocació perquè ens veu treure la llosa de Via Augusta com a pàrquing i encara és l'hora que hi vegi algú que hi hagi fet. És a dir, allò va ser una presa de pèl. Una presa de pèl. Vam recollir 1.500 firmes que no se li ha fet ni cas. És a dir, això, podeu fer molts consells de barri, molt el que vulgueu, però feu el que voleu. I això és el que pensem nosaltres. Perquè la bona, sempre hem actuat d'una manera molt pacífica, molt democràtica, vam recollir unes firmes, ningú li ha fet cas a les firmes, però és que el que més greu ens sap és que veu treure un puesto de pàrquings que hi havia una mobilitat de 500 cotxes per no fer-hi res. Per no fer-hi res. I això és una provocació. Això és passant-se pel forro.
i ho sento molt, però em sento així. Ja podeu anar a fer consells, que feu el que voleu. Ja està. Molt bé. Bona tarda. Em dic Ramon, Ramon Escardó, veí del carrer Santa Magdalena Sofia, i amb ànim de portar visions positives per part nostra i d'altres veïns de Santa Magdalena Sofia i de Sol i Pedrís, agrair al senyor Fabra que ens va explicar el projecte fa uns dies enrere i hem tingut temps per visualitzar-lo al cap i mirar d'interpretar-lo. Entenem perfectament la preocupació, que és mútua i és de tots, és del consistori, és de la regidoria de districte, és dels professionals d'urbanisme, que costa molt intentar dissenyar i fer els algoritmes perquè tot això funcioni, però evidentment els veïns, i ho he dit molt clar aquest últim veí que ha parlat, hi ha coses que són incomprensibles. Si el que realment us preocupa, i ara em refereixo al carrer Major entre l'Institut Químic i Margenat Santa Magdalena Sofia, us preocupa la velocitat de circulació contínua des de Foix, al principi del carrer Major a la plaça, fins a dalt, a la ronda de dalt, i penseu que l'única manera és troncant, creiem que és una equivocació això. El que provocarà és que els veïns haurem de girar i girar i girar fins a la plaça Borràs o per Foix, i el que farem és afegir encara més circulació a unes vies que ja estan de per se amb moltes hores, que ja procurem evitar-les per no trobar-nos amb els típics col·lapses que hi ha, lògics per altra banda, perquè hi ha molta mobilitat escolar i d'entrada comerços. El que provocareu és que encara hi hagi més veïns que tinguin incorporat la seva circulació en aquestes vies principals. Si en la part de baix del carrer Major de Sarrià, la part que fa un reclau impressionant, que tots recordem, la majoria, el 66 quan passava per allà, el 66 quan era de color verd, si aquell reclau no es va invertir quan es va remodelar el Major de Sarrià, per exemple des de Salvador Mundi cap a baix, dir mira, aquest trosset el farem cap a baix. Si en allà no s'ha fet, no entenem per què en aquest tros del Químic també s'ha de fer, que l'únic que provoca és un sidral brutal a tots els veïns de tot el carrer Major, pràcticament. Si al final, amb aquesta visió que tenim ara aquí en pantalla, aconseguim, que això és el que s'ha d'aconseguir, amb les senyalitzacions verticals on diu això és només pas per a veïns i serveis, el mateix que es va posar al carrer Santa Magdalena Sofia a l'entrada i que s'ho passen pel forro la majoria de famílies, per bé que s'ha reduït molt, que van deixar les seves criatures al carrer Sagrat Cor. Entenent la llibertat individual de cadascú, però el cert és que patim unes velocitats de circulació tot i havent fet la plataforma única, que a vegades fan molt perillós sortir de casa. Però suposem que això, fent aquest projecte d'aquesta manera, suposem, i hem d'admet, i hem de pensar que ha de ser així, reduïm la velocitat. Si la reduïm aquí baix, es pot reduir fins a dalt, a la ronda de dalt, completament, i es pot pacificar. El que s'ha de fer és sancionar, també, perquè no hi ha més nassos. Quan la gent, com en el nostre carrer, el carrer Santa Magdalena Sofia, que entra qui vol, veu un lletrer, una senyal vertical rodona, vermella, amb fons blanc, que diu excepte veïns i serveis, i entra tothom, us puc ensenyar imatges gravades des de casa on la velocitat de circulació de molts cotxes des de l'inici del carrer fins a la meitat supera quasi bé els 50 per hora. I em sap greu dir-ho, però hi ha molts d'aquests veïns, marques de cotxe i matrícules, que li puc assegurar que són de Sol i Pedrís. Amb la qual cosa es prenen el carrer Santa Magdalena Sofia com a punt d'acceleració. Bé, això és una qüestió de responsabilitat de cadascú i de l'educació viària que tinguem tots. Però si al final l'intent és de pacificar una gran àrea que està compresa entre la plaça, la ronda de dalt, Miquel i Planes, també per evitar el que ara mateix també és que és molt perillós, la sortida també del carrer Sagrat Cor, segur que els propis alumnes del Sagrat Cor ho pateixen. Ramon, Miquel i Planes, encara que està pintat un 30 per on allà, la velocitat mitjana de circulació jo crec que deu passar dels 50. Si l'intent és de pacificar-ho tot, segur que ho aconseguirem, però el fet d'invertir, troncar un tros de circulació al carrer Major de Sarrià no facilita en res, i el que provocarà és molta més circulació i molt més inconvenients per tots els veïns, que haurem de fer més quilòmetres, més semàfors, per acabar anant, insisteixo, a girar a Borràs o a Foix.
pregaríem ja, que... Ja, ja, està el... ja està entès. Està entès. Sí, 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 està entès. Està entès, doncs, sí. Us ho posem a la vostra consideració. I l'última, al carrer Santa Magdalena Sofia hi havia unes jardineres en el projecte. No se sap com, però algun veí del nostre propi carrer, quan es va acabar el carrer, que ha quedat fantàstic, i esperàvem les jardineres com a element dissuasori, algun veí va vindre al districte i va dir no volem les jardineres, no entenem com una decisió o un parlament o una sol·licitud unilateral d'un veí, i això està comprovat, certificat, i és així. Va fer que aquestes jardineres no s'acabessin instal·lant quan estan pagades, comprades i emmagatzemades. Si us plau, quan vulguin ens les poden portar i estarem molt contents perquè ens serviran de barrera dissuasòria, que era per el que estava previst. Gràcies i perdoneu que m'hi he extès potser una miqueta, però com que és l'únic moment que tinc l'oportunitat de fer el micro, normalment estic darrere la càmera, llavors avui estic aquí al davant. Bé, bona tarda, gràcies per la informació que ens esteu donant. Una pregunta, segons els vostres plans, les obres del carrer Major començaran el mes de setembre. La pregunta és fins a quin punt es solaparan amb les obres previstes de la biblioteca i si aquesta començarà amb la data prevista. Gràcies. Perdó, volia confirmar lo de la velocitat que ha dit el senyor del carrer Santa Maria de Sofia, amb l'agravant que jo vaig demanar un mirall a l'Ajuntament per la curva que hi ha de 90 graus, l'angle, i em van dir que no perquè en aquell carrer només es podia anar 20 per hora. I amb això em vaig quedar, simplement això, una contradicció, perquè si allà no poseu gent que multin, la gent es pren la velocitat com li dóna la gana. Bona tarda. Aviam, és un problema el passeig de la Bonanova vostre o no? És un problema? El passeig de la Bonanova, jo el meu marit està invàlid i va amb cadira de rodes. Pues tots els baixants que hi ha, que suposem que són perquè passi aquesta gent, doncs hi ha uns petits desnivells que allà es queden molts arrapats i ja poden que caiguin. Això és una cosa. Després suposo que també podem enraonar del tren, de les vibracions del tren. Digues. Com? Que només parlem, en principi les preguntes només haurien de ser relacionades amb el projecte Major de Sarrià, bueno, perquè però... a l'ordre del dia, al final, hi ha precs i preguntes de temes en general, bueno, de tot el barri. I arribarem amb aquests precs i preguntes. Bueno, entenem que Major de Sarrià és un projecte important i per tant... Bueno, és que cada un li escou el seu, m'entens? Ja. Sí, no. Perquè a mi el tren de Sarrià m'està escardant tota la casa, tota. Val. A les nits no puc dormir, perquè a partir de les 5 de la tarda del vespre comença a passar el tren i m'agradaria que vinguéssiu. Us convido a prendre cafè un dia a casa, a tots tres. Sí, que ho sentireu de debò. No, jo et responc. Jo agafo la teva paraula i vinc a... Pues bé, vinc, et donaré l'adreça. Eh? Vale. I amb aquesta senyora també l'aniré a veure. Amb l'Alícia? Sí, pues vale. L'Alícia. Ho tindrem en compte, eh? No, sí, sí, tant. Val, ja no, ja tanquem aquest punt de Sarrià, del Major de Sarrià. És que ja s'ha donat prou, creiem, prou temps perquè hi ha més punts de l'ordre del dia per avançar. Bueno, fem una pregunta més, responem el que podem, insistim en que utilitzeu la via de les al·legacions, perquè se us respondran totes i és una manera que queda ordenada, sí, i que les tindrem en compte. Sí. Donem pas amb i que seran pregunta. I seran, a veure, totes les al·legacions que es facin es responen, no queden sense resposta, eh? Llavors, el procés és demanar hora a les oficines tècniques del districte i allà hi ha tota la documentació per visualitzar-la. Val? Hi havia dos preguntes més i tanquem. Només una pregunta, la part de dalt de Sarrià se queda sense bus, sense parada de bus al carrer Major de Sarrià? Perquè el 64 deixa de passar el dia, el 66 el dia 24 de juny, el 130 deixa de passar totalment. La gent gran que viu a aquest carrer té que anar fins a Via Augusta, fins a la parada del CAP, perquè ja no hi ha ni una altra fins al carrer Borràs, fins a la plaça Borràs. L'última,
allà. Hola, bona tarda. Aquesta foto està molt bé i a mi el projecte m'encanta, eh? Però en els planells, en aquí on hi ha aquestes senyores amb aquests nens, hi venen els cubells d'escombraries. Vull dir que la foto queda bé, però hi ha els cubells d'escombraries. I després, aviam, les faroles aquestes són xules, però aviam, ara que a la part de baix de Major de Sarrià heu posat els fanals nous, que queda estupendo, a Pare Miquel de Sarrià hi ha els fanals, que també queda estupendo, per què no poseu fanals i per limitar els cotxes al pivote, amb la qual cosa, vulguis que no, quedaria com molt més ample el carrer. D'aquesta manera fem aquí un tubo, m'entens? I aquests fanals què tenen que veure amb nosaltres? És que no tenen res que veure. Val. Si ja... El fanal de paret molesta molt menys, és molt més bonic i correspon més a Sarrià. Val. Ara, les preguntes últimes relatives al projecte arquitectònic, passem la paraula a l'arquitecte. Sí, a veure, respecte als fanals, sí, teniu raó, és a dir, els hem baixat expressament de la façana perquè molestin. És a dir, és un element per limitar les voreres sense que hi hagi voreres, estalvia haver de posar pilones, que pels veïns serà molt més incòmode que al principi del carrer hi hagi una pilona lavable que funcioni, és un element que funciona molt malament, que és molt molest per tothom que hi hagi una pilona amb uns horaris, etc. És una manera de limitar els espais de circulació dels vianants i de permetre l'ús puntual del vehicle. El paper que fan aquests fanals col·locats al portell és exactament molestar, molestar, però entenem que en un sentit positiu. També ens ajuda molt en la il·luminació del carrer, és un fanal que està molt adaptat a la mida que té el carrer, la seva alçada, la seva inclinació, perquè doni una bona il·luminació en el carrer, estan col·locats entre els arbres, bueno, la manera com està dissenyat jo crec que us ajudarà i que ho veureu bé. Sí, a vegades les imatges pot ser que enganyin, però sí, ja passen els cotxes i passen els bomberos si fa falta, està tot previst perquè sigui d'aquesta manera. Val. Sobre el bus de barri, sí, el Jordi Fargas, pots tornar a explicar una mica els motius de... Ja, però sí, les parades. Vale. Les parades, repeteixo, aquí es dona, la proposta és recollint un seguit de demandes que es van recollir en el pla de mobilitat i una també de les voluntats del pla, de les línies d'actuació del pla de mobilitat, que és apropar el bus, l'autobús, el transport públic en el CAP, i aquesta és bàsicament la motivació principal en quant a la proposta. Pel que fa perdó, a les parades, la del Pare Miquel de Sarrià es mantindria en la mateixa ubicació. Al CAP estem en aquesta zona d'aquí, perquè això s'ha d'acabar de concretar en TMB la posició exacta de la parada, i pel que fa a les dues parades que actualment estan al carrer Major de Sarrià, la de la part de dalt, que és just al costat de la residència, quedaria situada a General Vives, justament a la cantonada de Major de Sarrià, és a dir, es desplaçaria doncs de l'ordre de 50 metres aproximadament, i després a l'altra banda de la via Augusta, i aprofitant els passos aquests elevats, situaríem el desplaçaríem la que estan aquí a l'altra banda de la via Augusta, aprofitant els carrers transversals per poder accedir als veïns del carrer Major de Sarrià. Heu pensat en una possible solució? 10 segons. 10 segons. 10 segons. No, Jordi. Sí, ho sé, que escolteu, si el bus petit el féssiu anar fins a Carrasco i Formiguera, baixés en tres per Dolors Montserrà i seguís altra vegada Major de Sarrià cap amunt, això en el cas de que no s'invertís aquest sentit de circulació. Hi ha més veïnat al carrer Major que no la via Augusta, que ja hi pugen dos punts. Sí, veient-ho l'altre dia... Bé. Pues, aleshores ens fan la delegació i ho valorarem en TMB, alternatives. Val a dir
que altres possibilitats, com és Dolors Montsardà i Margenat, canviar direccions en aquest sentit, afecta... Sí. Fer passar el bus 130 fent aquesta volta al voltant de la Mansana, del CAP. Deixa a la gent davant del CAP i torna a entrar cap al carrer Major, creuant Margenat per damunt de la Via Augusta i torna a entrar al carrer Major. I puja tot el carrer Major, donant servei a tot el carrer Major. Vale, pues... Apunti aquesta proposta, sisplau. Sí, insistim en que feu al·legacions, perquè llavors les podrem estudiar, analitzar i us en farem les respostes pertinentment. La mecànica per fer al·legacions és grupal, tots els veïns, 1.500 firmes, com funciona? No, vas a, perdona, vas a Carrengli, omplen un formulari i te'n vas. Que va parar exactament a la temporada. I a més no cal, ja està penjat a internet amb el projecte, si no tens temps d'anar a les oficines a l'hora de... Està penjat a internet i el podeu baixar també. Val. Sobre la biblioteca, i evidentment els terminis es mantenen com vam explicar en consells de barri anteriors, i evidentment coincidiran les obres. El que no sé és quants mesos, és dos... Com? Però després serà molt més bonic, sí. No? Però hi haurà més vida, més caliu. No? Molt bé, doncs ja passaríem al següent punt de l'ordre del dia, el pla de mobilitat. No, ja hem dit. De què? No, prenem nota. Sí. Ens has transmès la teva preocupació i en prenem nota. Ens ha quedat constància. De pàrquings n'hi ha aquí a Sarrià, en el pla de mobilitat. Jordi, pots fer una de pàrquing, no? No? Bueno, pues no. Bueno. Prenem nota. Val, passem al següent punt de l'ordre del dia. És sobre això? És sobre això? Sobre el bus. Jordi, aquest senyor. Molt bé, sóc en Josep i vinc al 190 de Major Sarrià, a la cantonada del Químic de Sarrià. Ara en l'actualitat tenim el 66 i el 130. Com ha dit aquest senyor, diu, la part de dalt no hi ha comerç. Llavors, per això la part de dalt tenim que baixar a comprar la part de baix. I fins ara doncs, teníem dues opcions, o el 66 o el 130. I si ara ens treuen el 130, doncs quedem a les fosques. Només donen prioritat en el CAP, i en el CAP s'acaba, i els altres que vivim en tot el Major de Sarrià ja has acabat. Això és el tema. Però això ja ho han expressat altres veïns, es fan les al·legacions pertinents, es tindran en compte, s'estudiaran tots els recorreguts i alternatives possibles i s'intentarà trobar la millor solució de recorregut pel 130. Ara s'obre una oportunitat d'apropar el bus al CAP i s'està valorant i s'està escoltant les vostres aportacions i s'intentarà trobar la millor solució, la que satisfaci a més persones. D'acord? Molt bé, passaríem al següent punt de l'ordre del dia, el pla de mobilitat del districte. La seva resposta té a veure amb el projecte de recollida selectiva porta a porta que està en marxa aquí al barri des del passat 19 de febrer. Sí. Bueno, pel tema dels contenidors el vindrem sí, a veure. Sí. No es preocupi que el vindrem a veure. No, ens comprometem a venir-lo a veure. Que sí, que ara li agafen les dades i treballarem el tema. Molt bé. Bueno, el pla de mobilitat intentaré anar de pressa amb una mica d'introducció d'on ve el pla de mobilitat del districte. Tenim un pla de mobilitat de ciutat que es va aprovar el mandat anterior a l'últim plenari del mandat anterior amb un consens polític més o menys bastant ampli. Dibuixa unes línies generals que preveuen
doncs, avançar cap a un canvi modal en la mobilitat de la ciutadania de Barcelona, de manera que l'ús del vehicle privat es vagi a poc fent menys usual del que és avui dia. Això implica una sèrie d'estratègies com són la reconversió de la nova xarxa bus, doncs el tema de pacificació de carrers, l'extensió dels carrils bici, totes aquestes línies que estan dibuixades en el pla. Un moment, us agrairia que deixéssiu de xiu-xiuejar perquè és força incòmode. Sí. Us ho agrairia molt. Sí. Totes aquestes línies que són generals de ciutat s'han intentat adaptar i traduir a la realitat del districte. Però en l'elaboració d'un pla de mobilitat de districte hi ha un altre element també important, que són les aportacions, les demandes veïnals, que precisament avui n'hem tingut uns quants exemples. Llavors, aquestes dues realitats, una de tan genèrica, que és la de ciutat, que s'intenta adaptar, dibuixar, traduir a la realitat del districte, i unes aportacions tan concretes, són dos interessos ben diferents, però que a la vegada s'han d'intentar fer confluir de la millor manera possible. Per això es fa un pla de mobilitat del districte, per dibuixar unes línies pel que fa a la mobilitat, unes línies de futur que ens han d'indicar cap on creiem que ha d'anar la mobilitat del districte i dels barris, concretament des d'ara en els propers anys. Per tant, és una guia de futur que, si bé té aquestes línies generals, en alguns casos, com és alguns projectes importants que tenen una afectació ben àmplia, també són solucions concretes. No? Què ha passat amb el pla de mobilitat del districte? És el primer que es fa a districte, i el primer també que s'està fent, el primer que també està sent un exemple per a altres plans de mobilitat de districte de la ciutat. I en aquest sentit, des del punt de vista tècnic, ha suposat un esforç molt important, perquè no hi havia una metodologia prèvia a l'hora d'intentar casar aquestes dues realitats que he comentat, d'unes línies generals i uns detalls tan concrets com són les vostres inquietuds personals pel que fa a diverses qüestions de mobilitat. Aquest esforç està servint per dibuixar prioritats de cara al mandat següent. Això ha servit per fer una síntesi i poder dir, creiem que aquests problemes detectats en les sessions participatives, en consells de barri, en les queixes que reben des del personal tècnic, des de diferents canals, Twitter, correus electrònics, etc. I també des del treball de camp que ha fet l'empresa que està fent redactant el pla de mobilitat del districte, totes aquestes aportacions s'han tingut en compte i s'intenta donar resposta també amb aquestes línies generals. Per què hi ha aquestes línies generals al districte del pla de mobilitat? Perquè la mobilitat en general és una cosa que canvia com canvia la societat. És a dir, antigament, o fa uns anys, no hi havia els telèfons mòbils, i avui dia ens movem cadascú de nosaltres, o una gran majoria, amb l'ús de les noves tecnologies, i això crea uns reptes en la mobilitat que fa uns anys no hi eren. No sabem quins reptes tindrem en aquest sentit d'aquí uns anys, i per això es dibuixen unes línies que ens indiquen cap on hem d'anar, creiem que hem d'anar, per tenir una ciutat més saludable, més habitable, més còmoda, més vivible, en definitiva, pel vianant, sobretot, que és en definitiva el que som tots nosaltres. Llavors, com deia, com que no sabem quins reptes tindrem en el futur pel que fa a la mobilitat, hem de dibuixar unes línies generals que siguin suficientment concretes, però també suficientment àmplies perquè ens permeti en els anys futurs tenir un cert marge de maniobra per adaptar-nos a les noves realitats que vinguin. El pla de mobilitat del districte, ja no m'allargo més, també està servint
per crear metodologia, com he dit, pels altres districtes que també ho estan enfocant, estan abordant aquesta qüestió perquè veuen que és un problema que tenen en el seu context, i alhora també està servint per començar a dibuixar les línies del nou pla de mobilitat de ciutat que ha de començar a concretar-se, doncs, en els propers mesos. I ara deixo la paraula al David, que és l'encarregat de l'empresa que està redactant el pla de mobilitat. Ara? Millor. Bueno, intentaré anar el més ràpid possible per explicar-vos el pla de mobilitat, d'acord? Perquè es queda mitja horeta, valent? I enfocar una mica el pla perquè enteneu la complexitat que té intentar fer el pla el màxim concret possible, més encara quan es va fer un procés participatiu en el qual segurament que molts de vosaltres vau participar i van haver moltes idees i moltes aportacions que nosaltres hem intentat incorporar dintre del pla. D'acord? Veure que el pla està composat, el pla es basa del Pla de Mobilitat de Barcelona. El Pla de Mobilitat de Barcelona té aquestes 8 línies d'actuació i nosaltres, per ser conseqüents amb el pla, hem intentat fer unes línies que s'assemblin a les de la ciutat, però clar, moltes coses concretes del districte no tenen res a veure amb la ciutat, per tant, hem intentat ser una mica més concrets. Això és una de les coses importants. Penseu que les línies principals d'actuació del PMU són organitzar la trama urbana de la ciutat en superilles, doncs potser dintre del que és el districte no encaixa del tot els temes superilles. Implantar la xarxa ortogonal, doncs estem d'acord, però potser nosaltres necessitem altres coses, d'acord? Ja veureu com això evoluciona. Desenvolupament de xarxa de carrils bici, veureu que s'estan fent carrils bici dintre del districte, d'acord? I hem d'acabar, però no només hem de quedar aquí, pensem nosaltres. Mantenir el nivell de servei de trànsit actual, això és important per a la ciutat, però per nosaltres hi ha altres coses més importants del punt de vista del trànsit, com per exemple, més del 50% del trànsit que genera el districte és de pas, estan passant, ells no són dels propis residents, d'acord? Això és un problema. I a part de la xarxa hi ha molts bypassos, per exemple, que Major Sarrià és un bypass. Quan hi ha molta congestió, la gent utilitza Major Sarrià per evitar les congestions. Vull dir, això és una altra de les prioritats del districte, ja ho veureu. Compliment dels paràmetres normatius, doncs nosaltres, per suposat, penseu que el pla de mobilitat es basa no només en el que vol la ciutat, sinó que ens Europa ens exigeix uns protocols mediambientals que hem de complir. Per tant, hem d'intentar moure'ns millor. No només al districte, sinó tota la ciutat s'ha intentat moure millor i intentar deixar el cotxe per realment els desplaçaments que facin falta. Els desplaçaments interns en principi no farien falta, però bueno, sí que hi ha les particularitats, però sí que s'ha de poder anar, d'acord? S'ha de poder anar a tot arreu, però hem d'intentar limitar aquestes actuacions. Promocionar els vehicles d'alta ocupació i discriminació positiva, si tots els vehicles porten un ocupant o un hipoc, i això és una cosa que ha d'impulsar el pla. El tema de la regulació de l'aparcament, que és un tema que preocupa, d'acord? Nosaltres, el nostre pla, com veureu, el que fem és posar el vianant al centre de les decisions, és a dir, si hem de decidir si una bicicleta o un vianant, decidirem el vianant. És a dir, nosaltres posem el vianant al centre de totes les decisions. Per tant, el que hem d'intentar és que el vianant funcioni. I que si el vianant funcionarà, intentem que funcioni la bicicleta, intentem que funcioni el transport públic, intentem que funcioni la distribució urbana de mercaderies, perquè és essencial per arribar als comerços i que l'activitat econòmica funcioni. Per exemple, el carrer Major Sarrià s'ha dimensionat perquè pugui arribar una furgoneta, en un moment, perquè clar, l'activitat econòmica no pot parar. I el tema de l'aparcament s'ha de racionalitzar. És a dir, la tendència, com sabeu, a tota la ciutat és anar poquet a poquet filtrant el nombre de places d'aparcament, i aquest districte també ha de col·laborar en poquet a poquet anar ajustant l'oferta d'aparcament amb la demanda. Vale? I millorar l'eficiència de la càrrega de descàrrega. Nosaltres aquí incorporarem, com veureu, el tema de les microplataformes de distribució i dels entorns especificats. Vale? Vaig avançant. Què passa amb Sarrià? Sarrià, el que nosaltres hem intentat és buscar dintre del districte el que és un relat que sigui coherent. És el districte el districte és com coneixeu millor que jo, és un districte molt complex, perquè té des dels barris de muntanya que són completament diferents, per exemple, a Sant Gervasi Bonanova, que Sant Gervasi Bonanova és completament diferent a Sarrià i que és completament diferent a Sant Gervasi Galvany, que està molt més al diagonal, que està molt més a la diagonal. Per tant, la complexitat de fer un pla de districte amb barris tan heterogenis és una cosa que és complexa, perquè recordem que estem explicant el pla de mobilitat del districte i després us explicaré totes les coses que fem al barri, valent? Però penseu que estem parlant del districte. I que on la mobilitat privada, a diferència de la ciutat, està 10 punts per sobre de la mitjana de la ciutat. És a dir, el vostre districte es mou 10 punts més en cotxe que no a la resta de la ciutat. Per tant, encara ens queda feina per fer.
Valen? És un barri, i per què es passa això? Valen? És un barri que es camina poc, penseu que Sarrià Sant Gervasi estem parlant d'un 37% de desplaçaments en vehicle privat, 32% en públic, un 30% a peu i un 1,5% en bicicleta, quan a la ciutat estem parlant d'un 2% en bici, un 39,6% en transport públic, un 32% a peu i un 26%, és a dir, del 26% al 36% és el bypass que hem d'intentar millorar. I no només és perquè la gent es mogui amb cotxe, perquè realment es mou més amb cotxe, sinó sí, amb bus també. No, no, sinó perquè també tenim poc metro, és a dir, no hi ha xarxa de metro. És a dir, el districte, el metro té perimetral, vull dir, és un hàndicap. Vull dir, no és només perquè la gent es mogui amb un cotxe, sinó, i perquè també tenim un altre hàndicap, és que la renda per càpita del districte és de les més altes de la ciutat. Per tant, també la gent té més vehicles per llar i la gent es mou més en cotxe. Per tant, hi ha diversos factors que juguen a que hi hagi més aquesta mobilitat. És una cosa mútua, que no hi ha transport públic suficient i que la gent es mou molt en cotxe perquè té la possibilitat de moure's. Si vol, ho deixem pel final. I així, és que vaig tot corrent. Aleshores, què hem de fer? Hem d'intentar buscar un model de mobilitat que satisfagi el districte. ¿Vale? I aquest model, quin model volem pel districte? Primer, millorar la qualitat de la mobilitat, ¿vale? És a dir, reduir les friccions. Què vol dir això? No podem dimensionar un carrer Major Sarrià en els quals els patinets o les bicicletes ens estiguin molestant quan caminem, perquè això està passant al centre de la ciutat ja. Per tant, hem de buscar la qualitat dels moviments. ¿Vale? Potser hi ha zones, perquè està passant a Ciutat Vella, que s'està plantejant que hi hagi una senyal que la persona que va amb bicicleta ha de passar caminant. M'enteneu? Per això estem posant primer el vianant, ¿vale? I després a la resta. Establir una gestió de mobilitat que respongui a la millor dret social a la mobilitat. És a dir, tots els veïns i veïnes s'han de poder moure a peu, s'han de poder moure en transport públic, s'han de poder moure en bicicleta si ho desitgen, i s'han de poder moure en vehicle privat. És a dir, tota aquesta mobilitat s'ha de satisfer, però sempre li hem de donar prioritat a que la gent es mogui a peu, perquè per anar per dintre de la ciutat hem d'intentar que la gent vagi en transport públic o vagi en un altre mode que no sigui el cotxe. Vale? Transmetre una nova cultura de mobilitat ètica i equitativa, que recorsi els més dèbils de la cadena modal. És a dir, hem d'intentar que hi ha llars dintre del districte, potser en aquest barri no ho és tant, però que tenen una mitjana de vehicles per llar molt més alta que la resta de la ciutat. Vale? Tenen 2-3 vehicles per llar, quan la ciutat és menys d'un. Vale? Garantir les condicions per garantir la seguretat viària, com per suposat, és a dir, ja veurà que aquest districte és un dels que té més accidents, no és perquè hi hagi més accidents que la resta de... Bueno, hi ha més accidents greus, té un percentatge d'accidents similar a la resta de la ciutat, el que passa és que els que es fan aquí són més greus. Per què? Perquè hi ha moltes vies bàsiques que s'estan creuant i que passen molts vehicles. Ja us dic, més de la meitat dels vehicles que circulen pel districte ens estan traspassant, i a més a unes velocitats altes, perquè passen per unes vies, que és la xarxa bàsica de la ciutat. Reforçar les xarxes de mobilitat sostenible, peu, bici, bus, considerar les activitats principals i centralitats de cada barri, això és una cosa important. Nosaltres, dintre de cada barri del districte, considerem que ha d'haver unes centralitats urbanes, és a dir, no cal que hi hagi uns espais en els quals la gent pugui sortir a caminar, pugui moure's i pugui relacionar-se sense tenir vehicles que s'estiguin creuant. Per tant, tant al vostre barri com a la resta, generem una sèrie d'àrees, que abans ho hem dit, no s'ha de generar un carrer, no, estem d'acord, s'han de generar àrees en les quals estigui el trànsit pacificat. I com es pot pacificar el trànsit? Doncs una de les formes és enfrontant carrers. Hi ha altres, com regular els accessos, d'algunes maneres, o bé pilones, o bé càmeres, etc. Però bueno, s'han de combinar les opcions, en funció de la problemàtica, es combinen les solucions. Major de Sarrià era un bypass, i és un bypass actualment important, i si es fa aquesta actuació s'ha d'eliminar el bypass. Una de les formes que s'han plantejat és la que està al projecte, i qualsevol cosa novetat doncs es pot mirar de gestionar. Però bueno, el tema és que si tu elimines els bypassos, la gent deixa passar per allà. És a dir, no podeu comptar que passaran els mateixos cotxes. Passaran de l'ordre d'un 25, un 30% menys, pràcticament segur, perquè hi ha molts cotxes que estan fent bypassos. Vale? I això ja s'ha quantificat, i en tot cas, vaig molt de pressa, però ho intentaré explicar. Vale? Això, una xarxa local que filtri en trànsit de pas i cerqui les zero emissions, és a dir, hem d'intentar que passin menys cotxes, vale? És a dir, si aquest 50% del trànsit que està creuant, hem d'intentar que ens passin menys, i un sistema d'informació, que és el que deia abans, de les noves tecnologies que ens permetin preveure el viatge. No ens mourem igual dintre de 10 anys i dintre de 20 anys. No ens mourem igual. Fixeu-vos al tema de l'e-commerce. Cada vegada hi haurà més vehicles de mercaderies, cada vegada ens portaran al tema de les consignes, anem a buscar els paquets de les consignes, i ara hi ha aparells que te segueixen amb la càrrega. Tot això dintre de 10 anys no ens mourem igual que ara. Serà molt més còmode.
Vale, el que us deia, Sarrià-Sant Gervasi presenta una densitat demogràfica alta i fixeu-vos el que us deia, un dels condicionants de la nostra mobilitat és primer, és la renda, segon, és que tenim uns equipaments sanitaris i centres educatius, els més, tenim la major concentració de la ciutat, de centres educatius, i què passa? Passen dues coses. La primera és que hi ha moments punta durant el dematí, primer hora del dematí, la gent se'n va a treballar, penseu que més del 55% dels residents treballa fora, vale? Utilitzen el cotxe per marxar a primera hora i estan entrant els nens a l'escola, vull dir, a primera hora i les hores de la sortida de les escoles són una mica desastre. Vale? Però què passa? Un cop passa aquests intervals, es circula prou bé dintre del districte. Vale? No hi ha una problemàtica molt brutal, es concentren en aquestes hores. Què passa en aquestes hores? Que els bypassos comencen a funcionar, doncs, és a dir, comencen a haver cotxes per tot arreu, comencen a molestar, quan surt al carrer es troba cotxes que estan passant, perquè els cotxes, quan tenen congestió, busquen bypassos. Aquesta és una de les missions del nostre pla. Vale? Això ja ho he explicat, vale? Una mica, això no cal que us expliqui, ho teniu apuntat, hi ha 700.000 desplaçaments al dia en tot el districte, vale? Una de cada desplaçament es fan en vehicle privat, quan a la ciutat és una de cada quatre. Vale? Això és una de les coses que hem d'intentar a poc a poc millorar. Aleshores, què hem dit? Doncs nosaltres, els nostres objectius, el nostre pla, no són els que deia el pla, s'assemblen als que diu el pla de mobilitat, perquè no podem desmarxar-se molt, però intentarem, primer, generar àrees de centralitat i pacificació als barris, i tots els barris tindran zones pacificades, vale? Aquí està clar que el casc antic de Sarrià és una àrea, tota ella, que cal pacificar, no només un carrer, sinó tot, és a dir, se plantejarà una àrea sencera, vale? I millorar les connexions a peu entre els barris, és a dir, no pot ser que per creuar allà a l'altra banda doncs tingui que fer, és a dir, que això és clarament una frontera entre els barris. Per tant, una de les missions del pla serà intentar buscar permeabilitats amb els barris de l'entorn. Una cosa molt important, us explicaré això, que tindré mitja hora, però el pla de mobilitat sencer és un document que té en lloc de 400 pàgines, vale? I això estarà tot penjat i podeu analitzar fitxa per fitxa, perquè cada actuació té una fitxa que el desenvolupa, vale? perquè sapigueu que ja la informació serà. El tema de desenvolupar una estratègia de reducció d'emissions, és a dir, el tema de qualitat ambiental i la reducció de contaminació acústica és una cosa bàsica, vale? Ja ens ve no ens ve d'aquí, sinó ens ve d'Europa, intentar buscar els zero accidents, intentar buscar protegir els entorns escolars, és a dir, ja veureu que hi ha un pla per intentar protegir tots els equipaments escolars, vale? És a dir, que dintre del perímetre escolar no hi hagi ni punts amb manca d'accessibilitat, ni itineraris que amb el vianant no puguin acòmode, etc. Revisar la regulació de l'aparcament, és a dir, sobretot especialment el tema de la moto sobre vorera. El districte és especialment important el tema de moto sobre vorera, vale? Vull dir, intentar regular-les i passar-les fora de la calçada, és a dir, la idea és, hem de treure els cotxes de la calçada i els hem de posar fora de la calçada, vale? El districte ja veureu que té una oferta de pàrquing fora de calçada important, vale? I no estan mai plens els aparcaments, vale? S'ha fet un estudi, s'ha fet una anàlisi per zones, potser n'hi ha un que sí està ple, però que d'aparcaments n'hi han i places disponibles n'hi han, vale? I en principi no s'han d'intentar que les motos vagin als pàrquings, vale? Intentar alliberar les voreres. I adequar l'àrea d'UM a cada entorn singular i potenciar la creació de punts de trencament de càrrega, vale? Que és el que es deia abans. És a dir, l'àrea d'UM i els punts de trencament de càrrega, què vol dir? Si nosaltres generem una àrea de pacificació aquí, en aquest entorn, en el casc antic, hem de generar espais en els quals, quan jo soc una furgoneta i vinc fora de l'hora que puc repartir, tingui unes, no sé si sabreu això, que són les microplataformes de descàrrega, és a dir, aquelles en què jo vaig amb la furgoneta, deixo els paquets, hi ha un tricicle o una persona amb un carrito que va distribuint els paquets en els comerços en un determinat horari. Clar que les furgonetes poden arribar en un determinat horari fins als comerços, clar, però hi ha horaris que potser cal protegir el vianant i cal que aquestes furgonetes vagin a un punt, deixin la mercaderia i la facin això. Això també ja s'està fent amb 2.000 plataformes i està funcionant molt bé. El creixement del nombre de paquets està incrementant, bàsicament perquè a les furgonetes no els interessa que els vagin posant multes. Vale? Vull dir, si som capaços de gestionar bé les furgonetes i els vehicles mal estacionats, podem aconseguir que la gent vagi a estacionar allà on toca. I el tema de les consignes, cada vegada més, segur que n'heu vista, hi ha més consignes instal·lades dintre dels supermercats, de les benzineres, de les estacions de ferrocarril, en els quals hi ha unes guixetes i la gent, en lloc de que et portin el paquet a casa, te'l vas a buscar. Vale? Vull dir, això és l'estratègia, perquè si no tindrem un munt de furgonetes donant voltes per tot el districte i això no és una cosa que no ens interessa. Quins objectius tenim? Doncs el nostre objectiu bàsicament és reduir el trànsit privat. Ens hem de posar al nivell de Barcelona, és a dir, Barcelona té un 10% menys de desplaçaments en vehicle privat i nosaltres intentem anar en aquest sentit. I més, el pla de mobilitat urbana de Barcelona, aquest, el que està vigent i el proper, es plantejarà el repte de reduir un 20% els desplaçaments en vehicle privat.
Doncs això és un dels reptes nostres. Hem d'intentar incrementar el nombre de desplaçaments en bicicleta, perquè pensem que és una cosa adient. Dintre del districte ara tenim una xarxa de bicing que és millorable, més encara quan ha aparegut l'e-bicing, el tema dels pendents ens ho resol i es obre un món diferent. Vale? És a dir, moure's en bicicleta serà un repte, jo crec que serà molt més assequible. Vale? Ja veureu que hi ha alguna proposta relacionada amb aquest àmbit. Mantenir el nombre d'espaçaments de vianants i incrementar el transport públic. Com? Doncs millorant el bus de barri. Hi havia moltes peticions de que el bus de barri pogués portar els hàbits fins al CAP. Vull dir, això es pot resoldre, i més, si hi ha més idees per resoldre que torni a passar per major, doncs escolta, doncs totes seran benvingudes. Vale? I més perquè falta també desplegar la xarxa ortogonal, ja ho falta una línia per desplegar, més també ens ajudarà a millorar aquest percentatge de transport públic. Una cosa que s'ha dit abans, el tema de les voreres. El tema de les voreres, som conscients que hi ha una gran quantitat de voreres encara, fixeu-vos, les vermelles són voreres que estan fora de codi d'accessibilitat. Vale? Fixeu-vos encara a noves voreres en vermell que tenim. Doncs, aleshores, una de les coses que diu el pla és que es farà un anàlisi de les voreres que són per sota de 0,9, això potser no hi és el senyor que estava preguntant abans, però totes les voreres que estan fora de codi estan inventariades i es farà un pla anual d'inversió a recuperar les voreres que estan fora de codi, anar-les adaptant. Vale? El que passa que, clar, penseu que això no és fàcil, perquè dius, venga, va, tenim molts calés, les fem totes, i les places d'aparcament què? Perquè, clar, si nosaltres volem que el vianant funcioni, hem d'ampliar voreres, si ampliem voreres llavors hem de treure places d'aparcament perquè no hi ha més remei. Per tant, és un equilibri entre fer voreres i treure places. Per tant, això ha de ser molt progressiu i hem d'anar molt a poquet, valen? Per tant, no és tan trivial el tema de les voreres. Això més o menys ja està explicat. Llavors, què farem dintre del districte per intentar millorar el tema de la peu? Primer, incrementar això estem parlant de districte, després parlaré de barri, vale? Per això ara vaig una mica més ràpid i després ja concretarem, però hi ha mesures de districte que també us afecten a vosaltres, per tant m'agradaria enumerar-les totes ràpidament. Primera, incrementar l'accessibilitat de peu entre els diferents barris i la resta de la ciutat. És a dir, hem de crear itineraris que no només siguin intents al barri, sinó que em permetin anar a la Diagonal o em permetin anar a la Ronda a per un itinerari que tingui que el vianant pugui anar doncs en una superfície i amb un tempo de semàfor que em pugui desplaçar bé. Vale? Crear zones de vianants i centralitats urbanes, és a dir, cada barri tindrà una àrea, una centralitat. Hi ha barris que els hi van molt bé els mercats són entorns ideals perquè hi ha molta gent que es mou, tens espais que normalment hi ha zones comercials a l'entorn, vale, vas tirant, no? Vale. Garantir el dret de mobilitat a peu de tots els ciutadans, assegurar els itineraris a peu fins a les estacions i parades de transport públic, és a dir, les estacions de transport públic s'ha de poder arribar a peu, i establir una estratègia clara per assegurar la mobilitat equilibrada per als equipaments, sobretot als centres hospitalaris i educatius del districte. Vale? Això que veieu aquí són les fitxes. Ja veureu, quan podeu consultar el document, que hi ha la fitxa UV1, UV2, UV3, UV4 i UV5. Campanya de sensibilització, també és molt important, vale? Però no m'estendré. El tema de les bicicletes. Cada dia es fan, fixeu-vos, sobre bicicletes són dues coses. Fixeu-vos la cobertura de l'aparcament. Fixeu-vos que només un 30% de la població té una plaça d'aparcament de bicicletes prop de casa seva. Vale? Això és una cosa millorable. Per tant, el nostre pla doncs farà unes inversions anuals en tema d'aparcaments per bicicletes. Segona, cobertura del bicing. Fixeu-vos com el bicing d'aquí cap amunt desapareix. Això era normal quan el bicing era pedals, però ara que és elèctric, doncs escolta, ens podíem plantejar una mica incrementar aquest servei. Vale? Ara sí que és un moment que es pot plantejar, vale? Abans era molt difícil. Més, quines actuacions farem amb el tema de la bicicleta a nivell districte? Primer, construir l'infraestructura que ens falta, que ja s'està fent, que coneixeu, que ha hagut la seva polèmica, però que s'ha construït i que s'està implantant, aterrar les previsions de carrils bici previstos al pla de mobilitat, que són més que aquests que estan previstos aquí, el tema de la xarxa de l'e-bicing, que us estava explicant, fomentar l'ajuda a la compra de bicicletes elèctriques, jo també creiem que és important, potser en aquest districte, no, en aquest barri no ho és tant, però hi ha barris com per exemple Vallvidrera, doncs que van veure, ostres, potser està bé, no? Escolta, si m'ajuden a comprar una bici elèctrica i puc anar fins a l'estació, però el trajecte des de l'estació fins a casa meva puc fer bicicleta i no tindria que agafar el cotxe. Per tant, estem triant dos desplaçaments en cotxe.
Vale? Pensem que hi ha coses que poden ser útils. Fomentar i ajudar la compra de bicicleta, vale. Incrementar la cobertura de la necessitat de places d'aparcament, el que es deia, hi ha molt poca cobertura, i incloure un pla de difusió de la bici, vale? Perquè hem de ser conscients que la bici i els temes de mobilitat personal, aquests encara cada vegada seran més importants dintre de la mobilitat. Vale? Temes de transport públic, en principi la cobertura és bona, estem parlant d'un 90% de cobertura de la població, vale? I incloent la cobertura del bus de barri, doncs que arribem al 99% de la població. Vale? En principi la cobertura està bé. Vale? Temes de transport públic, quines coses estan previstes? Primer, millors espais d'intercanvi de xarxa ortogonal, és a dir, hi ha punts de la xarxa ortogonal quan es creuen dues línies doncs que no estan gaire ben comunicats, i això intentarem fer un pla per millorar-los tots. Vale? Construir noves infraestructures per garantir l'estat comercial del bus, ja s'ha fet carrils bus, si coneixeu aquest projecte de 73.000 euros que fa 3,7 eixos de carril bus, vale? Perquè el bus vagi més ràpid, és a dir, si volem que la gent vagi en transport públic hem de fer que vagi més ràpid, analitzar la forma més eficient per arribar a cert bus urbà als barris de Sarrià-Sant Gervasi, sobretot aquells que no poden arribar a la xarxa ortogonal, això és el bus de barri, que ja us diem que hi ha una proposta per millorar el bus de barri, i cercar la coordinació entre diferents per obtenir un horitzó clar respecte a la línia 9. La línia 9 és fonamental, és a dir, dintre del pla, dintre del districte hem de fer el que puguem per la línia 9. La línia 9 serà el que realment ens canviarà una mica la raó de la mobilitat, vale? Perquè ara, si no tenim un potent transport públic, serà molt difícil anar pujant la gent cap al transport públic. Per tant, dintre del nostre pla hem de fer el que puguem perquè la gent vagi cap allà. Vale? Ara. Sí. Per això dic, sempre, per això hem de millorar els transbordos. Clar, hem de mirar els transbordaments, per això està dintre del pla. Vale? El tema del vehicle privat, vaig més ràpid si cal. El tema, tenim les propostes de vehicle privat, primer és ordenar el trànsit per evitar el trànsit de pas interior, és a dir, hem dit que hi ha molts vehicles que estan creuant, implementar mesures d'innovació tecnològica perquè la xarxa bàsica, per regular la xarxa bàsica i per regular la xarxa no bàsica, és a dir, que no ens estiguin creuant, crear formes per desconcentrar les hores punta, el que us deia, hi ha un problema d'hores punta, i intentar buscar les fórmules per descongestionar-ho aquestes hores, vale? Perquè són les hores que estan afectades a la cita, i ordenar els bypassos. Fixeu-vos, aquí tenim uns trams on hi ha molts bypassos dintre del districte i que hem d'intentar ordenar-los. Vale? Ja a Belvidere ja se n'han fet alguns, i aquí doncs, també, amb Major Sarrià, també en treurem un altre. Vale? Vale, el tema de l'estacionament. El tema de l'estacionament, hi ha una cosa important, és que amb les Corts, és el districte que té més motorització, això que explicava, té més motorització per cada 1.000 habitants, vale? i dintre dels barris, Sarrià doncs està a la banda, mira, potser és el que es comporta més com la ciutat, fixeu-vos, aquesta és la mitjana de la ciutat, doncs Sarrià està una mica més a sobre de la mitjana, vale? Però hi ha barris que tenen molta motorització. Vale? En quant a l'estacionament, valen, en contra del que pugui semblar des de fora, quan tu fas un anàlisi de l'estacionament barri per barri i secció censal per secció censal, te n'adones que quan tu fas el balanç d'oferta i demanda, te n'adones que l'ocupació nocturna, encara que és alta, fixeu-vos que vosaltres el 90% de les places estan ocupades, hi ha places d'aparcament. Per la nit, l'aparcament es mira sempre per la nit, no durant el dia. És a dir, per la nit, a les 4 del matí, quan estan només els residents, és quan es mira realment si el resident té un problema d'aparcament o no té problema d'aparcament. També s'ha fet un inventari d'aparcaments de fora de carrer, valent, el 75%, i s'ha fet també durant el dia, mai s'arriba al 100% de l'ocupació a cap pàrquing, durant un dia laborable. Potser puntualment sí, però habitualment no són plans pàrquings. Vale? Bueno, jo no he tingut mai cap problema per aparcar a un pàrquing, sempre hi ha places. En quant a aparcament, doncs la idea és implementar una estratègia per desplaçar l'aparcament fora de calçada, sobretot el tema de les motos, vale? Perquè les motos estan molestant el vianant, per tant, tot el que molesta el vianant hem d'intentar endreçar-ho millor, cercar l'equilibri entre la demanda i entre l'oferta i la demanda, engegar mesures per tal de regular el creixement de la motorització, és a dir, hem d'intentar que la motorització del districte baixi, és a dir, ja ha baixat, és a dir, els estudis ja es diuen que ja ha baixat la motorització, hi ha menys vehicles que els que hi havia, però encara hi ha més vehicles dels que té la mitjana de la ciutat. I adequar-se a aparcaments d'intercanvi mutual o quan es baixa de muntanya, que això és una cosa de Vallvidrera. Vale? En quant a distribució de mercaderies, doncs l'estratègia primer és allò que us deia, generar espais de trencament de càrrega, això està funcionant a Ciutat Vella, és a dir, venen aquí les furgonetes, deixen els paquets i aquests se'ls enduen, harmonitzar les operacions de càrrega amb les àrees de vianants, és a dir, si aquí generem una àrea dintre de casc antic que sigui prioritada per vianants, hem d'ordenar l'entorn perquè la distribució urbana de mercaderies pugui fer, perquè si no és indispensable.
cercar la complicitat dels operadors i els comerciants a l'estratègia sostenible per a la mercaderia, és a dir, és important obrir un procés de complicitat entre els operadors, els comerciants, perquè tothom sàpiga com li arribarà la mercaderia, perquè potser li arriba d'una altra manera, bàsicament, i cercar àrees d'UM a les zones perimetrals. ¿Vale? Àrees d'UM vol dir espais de càrrega i descàrrega dels habituals. Seguretat viària, doncs reduir zero accidents, reduir un 20% dels accidents del districte, que és el que diu el Pla Local de Seguretat Viària, disposar de camins escolars per tots els equipaments del districte, incrementar la seguretat dels vianants a l'hora de creuar la xarxa bàsica, és a dir, ja tenim tanta xarxa bàsica que el vianant al gas se la juga. És a dir, si arribes una mica de temps junts amb la rapidesa que van els vehicles, t'estàs jugant, per tant intentarem primer apropar les voreres, ¿vale? Que ja s'està fent alguns dels carrers, sobretot de la banda Príncep d'Astúries, ¿vale? Apropar les voreres és una estratègia, o la segona és donar-li més temps als vianants perquè puguin creuar. ¿Vale? Generar estudis i sistemes de control pels punts de risc, és a dir, generar el Mitre és un punt de risc important, Can Duixer també és una cruïlla important, doncs generar controls específics en aquest sector. Tema de medi ambient, pues, hem de dir el que ens diu la llei, la llei de canvi climàtic diu que s'ha de reduir un 1% anual, ja està més ràpid encara. ¿Vale? I el tema de la contaminació acústica, ¿vale? I gestionar els vehicles en funció dels seus efectes sobre el medi. ¿Vale? Dos minuts. Actuacions del barri. ¿Vale? Ara anem a concretar encara més. ¿Vale? Primera, desenvolupar el projecte per pacificar el càrrec de Sarrià. Això us ho han explicat. ¿Vale? Aquest projecte, ¿vale?, un cop s'implementi, a part d'això tindrà un estudi de mobilitat, a part dels sentits que heu vist, en què se solucionarà la càrrega de descàrrega, se solucionarà com circular les bicicletes en coordinació amb els vianants, és a dir, tindrà un estudi que resoldrà tots aquests problemes de girs, etc. ¿Vale? Garantir la connectivitat del barri mitjançant l'efecte frontera, és a dir, dintre del barri, totes les fronteres que són vianants, se farà un estudi per intentar incrementar la permeabilitat, és a dir, que es pugueu creuar millor d'una banda a l'altra de les vies bàsiques. ¿Vale? Elaborar un pla d'actuació per adaptar progressivament a la normativa de la ciutat, és a dir, aquelles voreres que heu vist en vermell, es farà un projecte en el qual cada any, és a dir, doncs, cada any hi haurà una partida per anar solucionant poquet a poquet les voreres que són de menys de 0,9. El tema de l'estació de Radinyà Agenda, que ja coneixeu que s'estan fent millores i que continuarà fent millores per millorar l'accessibilitat a l'estació de ferrocarril. En quant a bus, el tema del bus de barri cap als CAPs, és a dir, això ja s'està estudiant, inclús els projectes ja estan consolidats per intentar que aquesta reclamació es pugui solucionar. Això són aquest codi és la fitxa en la qual descriu exactament què vol dir cada cosa. ¿Vale? Impulsar propostes relacionades amb les bicicletes del PMB de Barcelona, principalment a la connectivitat de la xarxa bàsica, és a dir, s'acabarà d'implementar tota la xarxa de carrers bici que està prevista, ¿vale?, i els itineraris ciclistes, incrementar el nombre d'aparcaments i bicicletes i adaptar el nou bicing als tres sectors del barri de Sarrià, lligat a la nova oferta d'itineraris i carrils, ¿vale?, i la promoció de la bicicleta elèctrica, allò que us he estat explicant abans, eliminar el bypass dels carrers interiors del barri, com per exemple que Sarrià, impulsar el projecte de pacificació dels carrers laterals de la Ronda de Dalt, és a dir, la Ronda de Dalt s'està fent un projecte de tota la ciutat d'intentar pacificar la ronda fent un carril menys, ampliant les voreres, doncs això també s'engegarà properament, un projecte en el qual sigui més fàcil creuar la ronda, perquè ara per creuar la Ronda de Dalt doncs has de creuar primer tres carrils, creuar tota la mitjana, un altre tres carrils, amb tota la descoordinació que hi ha de semafòrica. El tema de seguretat, doncs, un pla de protecció de les escoles, ja dic, aquí dintre del barri teniu moltes escoles, sobretot a la part alta, ¿vale?, doncs es farà un estudi, una anàlisi de millora d'aquestes escoles, amb iniciatives com el bus a peu, és a dir, que la gent que pugui anar, que les siguin acompanyats els nens a les escoles puguin anar a peu amb uns itineraris segurs i accessibles, promocionar el camí escolar i la mobilitat sostenible i segura, centre segur d'entorn de Can Caralleu, és a dir, l'entorn de Can Caralleu és un entorn que hi ha diferents equipaments educatius i aquest especialment es farà aquest estudi, ¿vale?, aquest dintre de poc. ¿Vale? El tema de l'estacionament per millorar els efectes de regulació del forà a les zones regulades, és a dir, el que nosaltres hem d'intentar és que el resident pugui aparcar i que el forà pugui aparcar però fora calçada, és a dir, que aparqui els aparcaments, que el resident tingui les places disponibles al carrer, han d'intentar que sigui per residents, zones, per exemple, zones verdes. Això té molt a veure en que encara hi ha una part del barri que té estacionament lliure, que no té àrea verda, a la part nord. Per tant, intentar que aquestes zones siguin per residents i que els que vinguin de fora aparquin, doncs, els aparcaments. ¿Vale? Ordenar els estacionaments a les torres escolars, del tema això no és d'aquí. Viabilitat de la implantació d'una microtoforma urbana de mercaderies i un punt verd a les immediacions del nucli antic, és a dir, si dintre del nucli antic fem una àrea pacificada, hem de buscar un lloc per fer una microplataforma, ¿vale?, i una microplataforma i un punt verd, és a dir, buscar un espai en el qual
puguin arribar les furgonetes, deixar les mercaderies i directament puguin entrar dintre del casc antic. Vale? Això s'està buscant l'emplaçament i dintre dels propers consells de barri s'anirà parlant de veure com s'implementa aquesta actuació. Ara, molt ràpidament, també us explicaré com són les fitxes aquestes que veureu. Vale? Primer, per exemple, la fitxa UBS2, que és garantir la connectivitat del barri mitjançant el fet de frontera com el seu entorn, que s'està fent estudis. Per què es fa? Perquè s'ha detectat dintre del procés participatiu que va haver inicialment, doncs, es va detectar una manca de seguretat vial, valen, és a dir, hi ha una excessiva velocitat, es demanaven accions per donar prioritat als vianants de transport públic per reduir la contaminació, es demanava fer una reflexió sobre els passos de vianants, valen, que els vianants haurien de tenir màxima prioritat. Doncs, bueno, nosaltres hem recollit totes aquestes aportacions i dintre d'aquestes, valen, doncs ens va sortir doncs que un cop fet la diagnosi es posa a manifestar la necessitat de millorar la primitat dintre del barri Sarrià, la primitat dels vianants, valen? I en aquest sentit la proposta doncs, té aquests objectius: millorar la proximitat, apropar tots els béns a la xarxa de transport públic, filtrar els antics de pas, favorir la qualitat urbana de la ciutat, evitar els desplaçaments i les actuacions. Bueno, això és una mica la fitxa UBS2. Vale? Vaig ràpid perquè si no acabem. I les actuacions programades per al mandat 2018-2019, valen, que ja són concretes, valen, és el desenvolupar el projecte de ciutat de l'estació de ferrocarrils de Sarrià, posant en funcionament el nou ascensor de Via Augusta, valen, que això ja s'està treballant. Aquesta actuació porta per allà la reforma de la cruïlla i el pas de vianants del carrer de la Vila en Via Augusta. L'obra s'ha iniciat al maig i s'acaba a l'octubre. Valen? Vull dir, aquesta ja és concreta. Valen? Penseu que moltes coses que del pla, doncs, a poc a poc ja s'han hagut fet. El pla ha durat uns temps, però les actuacions no han deixat de funcionar. Sí, el tema del semàfor de carrer Bergós, que s'instal·larà un semàfor al carrer Bergós amb Castellnou, valent, i que s'està previst al darrer trimestre del 2018, semaforitzarà diverses cruïlles al carrer Anglí, lligat a la nova impressió de línia d'autobús. Quan estigui l'UB9, també semaforitzarà al carrer Anglí i es donarà prioritat al vianant per creuar. I la UBS1... és una altra proposta, valen, que és el tema de Major Sarrià, que ja us han explicat, valen, que ja també és una cosa concreta dintre del pla, valen, sí, pel mandat, tot això ho teniu escrit, dintre de la documentació. Això estarà penjat dintre de, no sé. Diguem, aquest PowerPoint el tindreu penjat. Sí. I llavors, ara estem explicant tot el pla de mobilitat a cada un dels consells de barri, es presentarà en el proper ple del mes de juliol i es penjarà a la web. I vas dir tutor. Deixem-lo acabar, que ja està finalitzant, ja està acabant. Sí, ja estic acabant. S'han detectat carrers interns del barri que serveixen de bypass i són Major Sarrià, Miquel Planes, Anglí, Bona Plata, Fontcoberta i Vives i Tutor. Valen. Són bypassos que els solucionarem, doncs, aquestes fitxes són ja, valen? Són per fer-les ja. Valen. Les que no estan incloses són perquè no sabem concretament quan les podrem fer. Valen. I accions programades per aquest mandat, doncs, per aquest mandat tenim Major Sarrià, que ja ho han explicat, valen? Que té això, construcció de passos elevats, carrer i Vives i Tutor, valen? Per pacificar el trànsit de pas per carrer i Vives i Tutor, aquest itinerari s'utilitza per als vehicles provinents de l'avinguda total, valen? Doncs això ho intentarem laminar ja. Aquest carrer s'ha optat per reduir la velocitat, millorar la construcció de passos, etc. I això es realitzarà durant l'estiu. Fer arribar xarxes de bus a la barri, més, això també és el del bus de barri, valen? la línia 130, valen? Que necessita per apropar la CAP, valen? Que es farà aquest bypass. Valen? Això és una possibilitat, valen? És a dir, que hi vagi i torni, que és això que estava explicant abans aquest senyor. Valen? Aquesta està prevista ajustar el 2019 quan es finalitzi el carrer Major Sarrià, i quan el carrer Major estigui acabat, doncs la línia farà aquest 4, o ja veurem a veure com acaba, però farà aquesta mobilitat. Altres actuacions, doncs això, carrer Bosch ja no és d'aquí, no? La implantació de la nova línia d'autobús de la B-9 per carrer Ingenieratier, això serà el juny 2008, serà la B-9 juny 2008, ampliar les voreres del carrer Anglí, valen, a banda de Llobregat, lligat a la inversió de la nova, també serà el juliol 2018, l'ordenació de les reserves d'autocars afectats per la implantació, també, quan vingui la UB9, doncs fan totes aquestes, valen, amb projecte d'organització de carrer Esports, per tal de garantir la seguretat i accessibilitat a l'itinerari escolar, escola Taver, escola Costa i Llobera, que això també està en curs, valen, ampliació de la zona 14 d'àrea verda,
fixeu-vos això que us deia, hem dit hem de ser que la zona del carrer sigui pel resident, per tant ho estem treballant. Vale? Ampliació de la zona 14 de Verda per Dolors Montserrat de Carrasco en curs, projecte de transició de reubicació dels aparcaments de motos afectats a la construcció dels equipaments municipals, plaça Sarrià, producció privada, via custatal en curs, també estem fent coses perquè els motos vagin fora de calçada, vale? I ja està. Vale? Perdoneu si no m'he explicat molt bé, però tenia... Tu has dit que Sarrià té més mobilitat que Barcelona. De cotxe. De cotxe, ja, sí, de cotxe. Això no serà perquè dintre del càlcul que feu de Sarrià compteu via Busta, Vicenç Foix i Passeig de la Bona Nova. Clar. Doncs estem dintre d'un triangle d'una contaminació altíssima, però no són cotxes del barri que es moguin pel barri. Clar, si tu comptes totes les rondes, tot el Passeig de la Bona Nova, tot el via Busta, tot el Vicenç Foix, clar, resulta que tenim una mobilitat preferible. Hem de fer? Un moment, normalment quan expliquem el pla de mobilitat donem pas a preguntes específiques del pla de mobilitat. Serem molt breus, però ajusteu-vos al pla de mobilitat, és a dir, no tornem a fer preguntes concretes al detall, perquè entenem, i així tot l'equip i tot l'equip tècnic que ha estat... No tenim temps. Ja, però hi ha més gent que l'ha demanat abans que tu. Sí. Sí. Fem dues preguntes. Jo volia fer un parell de propostes. També hi ha alguna cosa conceptual que ha dit el senyor que jo crec que és errònia. Però vinga, bueno, doncs això... aquesta pregunta és interessant. No, bueno, no, les aquest és un tema conceptual que podríem estar parlant. O sigui, diu que durant el dia no hi ha problemes d'aparcament, però no hi ha problema d'aparcament perquè hi ha molta gent que ha d'agafar el cotxe perquè no el pot deixar tot el dia. Llavors, bueno, però això són això temes conceptuals. Jo faria alguna proposta en positiu. Una de les coses que passa és que el Ferrocarrils de la Generalitat ha deixat la línia Sarrià a Reina Legenda com una llançadora i això no es coordina de cap de les maneres amb l'eix principal que va acabar a la llei Terrassa. Jo crec que s'hauria de fer, no ha aparegut aquí una proposta de Ferrocarrils que com a mínim no. Els trens... Et deixo acabar, però això és una pregunta molt concreta. No, i segur que... Que els trens que van al sentit Reina Elisenda Sarrià es coordinin amb els trens que van cap a Barcelona. Coordinar-ho amb els dos sentits és impossible per la freqüència de trens, però com a mínim coordinar-ho amb un sentit és factible i no costa res. És una d'aquelles, no ho he vist aquí, s'afavoreix el transport col·lectiu i no té cap valor. Ho podríeu contemplar, és proposar-ho a l'empresa i potser sortiria. L'altre tema és el tema de l'aparcament. Jo crec que, sobretot el que és el barri de Sarrià Antic, la dotació de places d'aparcament és molt petita amb residents, perquè les cases són antigues i no n'hi ha. I en canvi la dotació de zones verdes és encara més petita. He vist que s'ha fet ara una actuació d'aparcaments exclusius per a residents, cosa que està bé. Però, per exemple, una proposta també concreta, que l'avinguda Foix, amb el sentit descendent, l'última part sigui zona blava, no té cap sentit, no hi ha activitat comercial i això podria convertir-se en zona verda que donaria afavoria als residents. Estic parlant des de l'escola Orlandai fins a Vives i Tutó. Prenem nota, però Javier, entenc que avui era per presentar el marc i el context general. Jo crec que hi haurà moltes més sessions de treball quan es treballin específicament les zones, els carrers, vull dir que hi haurà altres moments per participar. És que la Marta m'està apretant de que hem d'anar tallant. Una pregunta més. Bueno, és que tornem a... O si voleu ens quedem fora de els no, Manel i jo i una cosa. Un moment. Sobre el pla de mobilitat en si, sobre el que s'ha comentat, hi ha alguna pregunta? Restringim-nos al pla de mobilitat, no? Al carrer que no sé què, que no sé quantos... Una pregunta que serveix per les dues. Quan tardeu a contestar les al·legacions? Quan és tard a contestar les al·legacions? Quan és tard més o menys a contestar les al·legacions? De què? El pla no té al·legacions. El pla no té al·legacions. Com és compatible el projecte que té? El projecte de carrer. El projecte. Sí.
això no, això és una proposta d'un pla que són actives d'actuacions que després es concreta per resoldre. Bueno, s'ha fet tot un procés participatiu on s'han recollit les propostes que heu fet en les diferents sessions. No, perdoni, una cosa, senyor, jo aquí al darrere, aquí. No, li dic una mica en la línia del que diu aquest senyor. El pla el que fa és un recull, primer, de les necessitats recollides en el procés participatiu. Aquí han estat acompanyant també les persones que van fer el procés participatiu en el seu moment, ara fa un any, i estan totes recollides i periodificades en la mesura del possible. L'altra cosa és que no hi ha el projecte concret, hi ha la mesura que s'implantarà. Evidentment, cada mesura que s'implanti incorpora tota una sèrie de projectes i és en aquell moment, quan són projectes d'urbanització de carrers o quan són modificacions d'algun tipus, evidentment, en aquell projecte concret vostè podrà fer les al·legacions o qui ho consideri. Però el projecte en si, el que marca és l'estratègia, és la línia cap a la que es vol treballar en els diferents àmbits que ens ha presentat el David ara fa un moment. Insisteixo en el tema, si m'ho permeten, que han estat recollides totes i cadascuna de les propostes que es van fer en el seu moment. Una altra cosa és que totes elles siguin factibles o no. Hi ha un compromís per part de l'equip de govern d'estudiar-les. Algunes d'elles, la resposta serà negativa, serà que no es poden implementar i evidentment s'explicaran les raons. No vol dir que allò que nosaltres proposem a títol individual després s'hagi d'implementar. Seria qüestió de filosofia. Jo penso que tot pla que es presenta i tot això pot tenir una resposta diferent. Vull dir que sigui pla. Com es fa per l'urbanístic, que es presenta al grup de delegacions i tot això. Per tant, si no ho feu, feu. No, només una cosa, és un pla director, no és un pla executiu i per tant, com a tot pla, vull dir, és un treball que... No, és un pla que ens ha de servir de referència i per tant podem anar a continuar parlant-ne, vull dir, és una eina que ens ha de servir per treballar els propers anys, no està tancat, no li accepto. Fa 4 mesos i no se m'ha contestat absolutament res. Sobre què, sobre què? Sobre el pla sobre el pla aquest de mobilitat. Sobre el pla de mobilitat? Sí. Bueno, doncs ara li recolliran i ho mirem què ha passat. I tal, no, mi ho recolliessin i fes que no és la seva tòpica. Però vull dir, quan tardeu més o menys? Perquè porto 4 mesos per any. Bueno, al seu cas no ho sé. Javier, quan tardem? És que l'estic preparat presentant ara. M'estranya que vostè hagi pogut presentar sobre un document que no existia, diguem-ne, en el gran públic fa 4 mesos. Però en tot cas, busquem la seva pregunta i la intentem resoldre. Jo soy distinto. Ja soy distinto. Ah, això és una altra cosa. Això és una altra cosa. En fi, ja està dit. Seria aquí això. Ho faré jo. Hola, gràcies per la presentació, molt, molt efectiva. Escolteu, quan surt aquí una actuació que està en curs, de l'actuació a l'entorn de Can Caralleu, de les escoles de Can Caralleu, ja fa molt de temps que estem interlocutant amb vosaltres i ens hem posat d'acord totes les AFES i les direccions de les escoles, i diu que està en curs i ens agradaria una mica de concreció de què implica que tenen curs. Vol dir que hi ha projecte executiu? Vol dir que hi ha partida pressupostària per fer el projecte executiu? Gracias. Buenas tardes. Si no llegue rápido, esta es una queja al plan de, le llaman movilidad, yo creo que es inmovilidad y parada. Y lo comento, lo único que pretenden es que los ciudadanos tengan dificultad en moverse, desplazarse, accesibilidad. Todos son impedimentos y pegas, trabas. Eliminación de los vehículos de la llosa, prohibido pasar. Guardia urbana continuamente vigilando el tránsito. Quíteme el coche usted de la acera, váyase a aparcar pagando. BSM, aquí tenemos un aparcamiento que generosamente por 120 euros le permite a usted aparcar. Traducido, están haciendo una ciudad para personas mayores con ingresos superiores. Yo tengo a mis 3 hijos que están hasta los huevos del modelo de, que llama pacificación. ¿Por qué no es pacificación? Es entorpecimiento, inmovilización, pegas, retrasos, impedimentos. Entonces, con todos los respetos, creo que se están equivocando porque esto no dinamiza. Lo que hace es
ralentizar la actividad. Y respecto a los servicios comerciales, con esas microzonas de aparcamiento, los servicios técnicos, comerciales, profesionales, paletas, fontaneros, inspectores de gas, están hasta los huevos de poder aparcar con una furgoneta para poder acceder al domicilio al cual tienen que descargar el mueble. Los microsatélites no sirven. ¿Qué coño dice usted que al señor que viene a reparar la lavadora o subirla a un cuarto piso aparca 200 metros y se lleva con una pequeña plataforma la lavadora? Oiga, por favor, es una falta de respeto a los profesionales. Si quiere poner pegas, las ponga. Si quiere hacer un Benidorm 2, lo haga. Pero no estoy de acuerdo. Jo també demanaria una mica de respecte amb alguns comentaris i expressions que s'han fet. Jo, que... Simplement... Última pregunta. Abans que digue, res, educació, sisplau. Respon, Javier, respon. No, ja anava a contestar molt ràpidament la pregunta sobre el carrer dels Esports. És veritat que ens havíem trobat amb vostès en un moment anterior, que aquest projecte, que nosaltres teníem la voluntat d'impulsar-lo més ràpidament del que hem estat capaços, ha estat aturat temporalment, que l'hem acabat, tot just l'acabem de reprendre amb aquesta voluntat, però el que sí que és veritat és que això, malauradament, en aquest mandat no es podrà desenvolupar. Voldrem tenir el projecte, voldrem consensuar-lo amb les escoles i amb altres operadors que hi ha en tot aquell àmbit i deixar-lo al màxim de preparat perquè el pròxim mandat es pugui implementar. Aquest seria l'escenari que nosaltres en aquest moment estem plantejant. Perdó, però la meva filla del Costa Llobera, des de P3 estem treballant l'AMPA amb el camí escolar i ara ja fa segon d'ESO. Sembla que ve des del 3 fins a 13 anys i no aconseguim res. És molt perillós tot l'interès de Sant Creieu. No es fa res per evitar que les motos que volen entrar directament a l'oficina no xafin els nens. Allà, no, el que estem dient de primer prioritzar el vianant no s'aplica al demanar als cossos de seguretat que ho faci. Mai hem vist ni un cotxe de la Guàrdia Urbana allà. En canvi, davant del Sagrat Cor, sí, que és que se'ls hi paga el Sagrat Cor a la Guàrdia Urbana. Sí, home, perquè estem de 100 escades. Curiosament, és un servei que cobra molt. Veure, hi havia següent una altra pregunta. És molt ràpida. Mira, l'UB no ho pujarà a Calatrava i Iradier, tinc entès. Llavors vol dir que treuran tots els aparcaments que hi ha a Calatrava i Iradier? És una pregunta molt concreta, perquè és un carril d'una sola pujada, que han d'anar fora tots? Sí, se'n treuen, se'n perden. Tots els... No, la banda dreta. La banda de pujada. On puc tenir informació d'això? Amb això que punxareu, on puc veure com quedarà tot el districte? Jo visc i treballo aquí i em fa pena Sarrià com l'esteu deixant, de veritat. Sarrià no és un districte igual que la resta de districtes de Barcelona. Llavors, quan deies ho farem igual que la resta de districtes, no és diferent. És molt diferent. Aquí circula una quantitat de cotxes diaris impressionant. Perquè no, per res de fer igual que qualsevol altre districte de Barcelona. Ha de ser diferent. I heu de pensar la quantitat de cotxes. O sigui, nosaltres tenim el districte amb un percentatge més alt d'alumnat d'Europa, segons tinc entès i sentit sí, moltes sabem, vegades. Sabem. Doncs llavors, vull dir, com amb tot això? Amb el tema de l'UB9 estem parlant amb les escoles per intentar explicar i donar la informació amb els pares. I quins carrers seran els bypass? Traieu un bypass que és important. Però el bypass és com l'aigua. Si no la deixes passar per aquí, passarà per allà. Potser esteu agafant uns altres carrers importants de bypass? Bueno, és un dels punts que ja estan importants a tope del pla de mobilitat. No passaran menys cotxes. Bueno, i passen dos cotxes, a mi perfecte que m'ho impedeixen, sí. Perquè no pot ser la contaminació. Sí, però anirà per un altre, anirà a un altre carrer. No, perquè sí, aquesta també ja és la idea. No, que el tràfic es distribueixi i es disminueixi. Però, a veure. Tots els de Sarrià no agafem el cotxe. Igual hola, hola. La informació està penjada sobre... La informació de la xarxa bus. Hola? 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 Sí? La informació de la xarxa bus està penjada al web decidim.barcelona. Al web decidim.barcelona està tota la informació de la xarxa bus està penjada allà. Decidim.barcelona. És que jo no he trobat els cotxes posats. I allà abans de la implantació de les xarxes de les noves línies es van fer sessions
informatives a cadascun dels territoris per explicar precisament tots els canvis que es preveien amb les noves línies de bus. Precisament la UB9 dona cobertura de transport públic a una zona del districte que ara mateix està orfa. I per tant això, el que es pretén precisament amb carrils bici, millorar el transport públic, anar a poc limitant l'espai del vehicle privat, doncs és fer aquest canvi de transports que ara mateix aquí precisament doncs estem penalitzats en aquest sentit d'un excessiu ús del vehicle privat, amb la qual cosa també tenim uns índexs de contaminació més elevats. I el que pretén el pla de mobilitat és fer una ciutat més amable pels vianants en primer terme i també on tenim una ciutat més saludable. No, hi havia una pregunta ja última i passaríem a les preguntes en paper. Què era aquesta? No pot parlar, ho sento, que té la paraula allà, sisplau. Val, soc el Leo, de l'Associació de Veïns de Sarrià. Una pregunta, bueno, primer de tot, gràcies David per explicar-ho, llàstima que hagis tingut tan poc temps, perquè has anat com una molt accelerat. Nosaltres vam participar en les sessions aquelles on vau recollir a la fase de diagnosi i allà es va comentar que a la tardor hi hauria una segona fase de participació per recollir actuacions i propostes. No sé si ens hem despistat o no es farà o és ara el moment o bueno, com que avui es presentava, dic, aprofito per preguntar a veure si hi haurà, perquè n'hem recollit, vull dir, hem estat fent la feina i us la volem aportar. I la segona és mostrar la meva sorpresa majúscula respecte a l'eix 5, de desenvolupar, bueno, justament el que estàvem parlant, reducció d'emissions atmosfèriques, contaminació ambiental i acústica, en base en tot el que ha anat sortint aquí, no? dels centres escolars, de les entrades i sortides dels col·legis, de la Cruïlla, de Ronda de Dalt, Via Augusta, etc. No hi havia cap actuació, era l'únic eix que estava buit en l'àmbit de barri, ja entenc que són actuacions més globals, bueno, sí, he fet la captura de pantalla per fer un tuit, vull dir que és l'únic eix que no hi havia cap actuació, que segur que n'hi ha, en el marc del pla de ciutat, home, ja ho sé que n'hi ha 96 actuacions s'han plantejat amb l'àrea metropolitana i amb la Generalitat de Catalunya, però bueno, a nivell de districte segur que podem fer coses i si voleu us en dic tres o quatre, però no ara. No, dintre del que és l'àrea de districte, les actuacions de districte. És que, sí, són que absorbeixen. És que són, és a dir, és general, clar. General són tots els nou eixos, i llavors el districte, els nou eixos. Sí, el que passa que, clar, a veure, això és un resum del resum que m'han retallat i m'han deixat. Però Ciutat Vella no té centres escolars que tenim l'altre. Sí, ho sé. Sí. Sí. A veure, nosaltres hem fet actuacions de tot, el que passa que seguretat viària i medi ambient és una cosa general, és a dir, les actuacions són a nivell, les hem fet a nivell general. ¿Vale? Dintre de l'estudi veuràs que dintre, cada barri s'han fet coses també particulars, el que passa que clar, amb 30 pàgines hem hagut de reduir un document que té 400. ¿Vale? Vull dir, en tot cas, quan estigui penjat, hi havia un senyor que deia que teniu propostes, doncs, eres tu, perdona. El tema de les propostes, que dintre del primer procés participatiu es van recollir propostes. Valen? Potser es va quedar en l'aire doncs una segona recollida de propostes, però si hi són, les pot enviar als serveis tècnics i nosaltres les valorem. Segurament que moltes d'elles es podran ficar dintre d'aquestes actuacions particulars o seran actuacions que les tindrem en compte. Valen? Vull dir que no et preocupis per això. De fet, és el que he intentat explicar abans. És un pla que no s'acaba ara. Està viu, és pla director. Està viu, per tant, les aportacions les acceptarem sempre. Sí. O ja ho continuarem treballant. Vale. No sé si algú vol dir alguna cosa respecte a les coses. Jo tenia dues coses apuntades, bàsicament. És que el model de ciutat de Barcelona és un model que és un model de ciutat que s'està fent a tota Europa, està seguint aquests models. Vale? Que potser estem equivocant, però estem equivocats tots. Vale? Com? Bueno, no ho sé. Jo he viatjat per molts països d'Europa i aquestes actuacions que estan plantejades aquí són les que estan plantejades a tota Europa. I el segon punt? El segon punt era que el barri és diferent, i és veritat, és diferent, és el primer que hem dit, que té el seu relat completament diferent a la resta. Sí, el que passa que si un primer objectiu és intentar que el repartiment modal, he dit que el repartiment sigui similar a la de la ciutat. Vale, ens hem d'apropar a la ciutat, perquè si es mou un 10% menys en modes privats, com a mínim intentar apropar-nos a aquest, i després ser molt més ambiciosos, per suposat, no? però que ens hem d'intentar apropar-nos al que està millor, i el que tenim que està millor de referència és el que tenim més a prop, bàsicament vull dir això, però sí que és veritat, som completament diferents. Vale, les puntes d'horàries no són completament diferents.
Sí, sí, però no té res a veure, té tot completament diferent. No, em referia a que... Ja, ja. Vale, doncs... Sí, quan llegeixis el pla sencer, potser canvies d'opinió. Vale. Donem... Ho sabem. Sí, vale. I ja està, jo... Molt bé, David, gràcies. I donem per tancada els precs i preguntes de la fase del pla de mobilitat. Molt bé. A veure, hem rebut preguntes en paper que moltes responien als dos punts anteriors que pensàvem que eren suficientment importants com per comentar-los avui i debatre'ls també. I les altres preguntes doncs, són d'altres temes diferents. Per exemple, hi ha el senyor... Molt bé. Val. Vinga. Hi ha el senyor Juan Carlos Centelles. Hi és el Juan Carlos Centelles, no? L'Eulàlia Marquès. Del tema de les casetes d'aquí de l'Hort de la Vila, que van sofrir un atemptat i es van cremar una mica, i que aleshores doncs, que la gent tingui consciència de que l'Ajuntament està treballant amb aquest tema, però nosaltres volem saber si segueixen treballant amb la idea de que almenys la intenció de l'Associació de Veïns i d'altres veïns que hem parlat és que s'intenti mantenir-les, no aprofitar per tirar-les a terra, encara que hi hagi més feina a reconstruir que no pas a tirar a terra i fer-les noves. I només era que la gent tingués consciència d'això, l'Ajuntament ja ho sap perquè se'n parla molt, però que els veïns també estiguessin al cas, res més. No només se'n parla molt, sinó que hem fet diverses reunions, però la setmana passada, i aprofitem per dir que farem un desenrunament parcial, ja no n'hi diem enderroc parcial, supervisat. Vull dir que esperem tenir-lo a finals de juliol. L'Encarna és... Ja està. Val, molt bé. El Juan Pablo Parr. Pablo? No? També era una mica del major de Sarrià. Vives-ho tutó, també n'hem parlat amb el... Sí, n'hem parlat. El Miquel Saumell. Jo ara podria fer un preàmbul molt llarg, però no el faré per l'hora que és. Faré una pregunta molt curta. El pla d'equipaments promès moltes vegades des de que esteu al govern, quan estarà a l'abast de tothom? Sí, quan el publicareu? Quan el presentareu? Si tot va bé, la setmana que ve estarà ja públic. Un dia, a la web. Un dia no farem un llibre, però farem un fulleto amb totes les promeses que hem tingut. Inclús algú ens va dir una vegada que estava publicat. Ara no entrarem en detalls perquè no vull fer quedar malament amb ningú. Gràcies. Bueno, no sé. Jo el tinc aquí. No sé. I la setmana que ve estarà exposat. S'intenten fer les coses de la millor manera possible amb els mitjans disponibles. Intentem atendre sempre el màxim possible a tothom. Si no arribem a més, ens disculpem. Vull dir, estem aquí per fer un servei públic, l'intentem fer de la millor manera possible. No estem aquí per divertir-nos, sinó per treballar. I ho estem fent al màxim que podem. Vull dir, fem moltes hores i no sé, jo crec que per part meva, personalment, m'hi estic deixant la pell. Llavors, només volia posar això sobre la taula i a l'equip també ho està fent, també s'està deixant la pell perquè en soc testimoni i bueno, si no arribem a més, doncs ens disculpem, però ja ho he dit. Agraïm també totes les aportacions perquè sempre es tenen en compte per millorar tots els projectes que es fan i sempre es fan amb la millor de les intencions i mai, mai per fastidiar ningú ni afavorir tampoc ningú. Això també m'agradaria que quedés clar, perquè no quedi dubte i no generin comentaris que a vegades es poden fer grossos i es generen falses veritats que al final no ho són.
Llavors, següent pregunta. En Leo Bejarano. Quines són? Bueno, tinc tres. Dues són molt concretes, que potser, si voleu, les deixem. I hi havia una que era més genèrica. No sé quina és la que em tocava del full que tens. Pues punts de llum. Vale, sí, la del punt de llum és la més genèrica, que està bé. Que és que en el barri encara no tenim cap punt de llum, llavors totes les entitats i diferents fires i mercats que es fan al llarg de l'any, doncs sempre hem d'anar amb solucions precàries, de que si un veí et deixa connectar, el mossèn, quan es fan a la plaça Sarrià, o encara més precari, sí, vostè ens ha deixat, sí, algun cop. Fins i tot amb algun generador, allà fent soroll, contaminant, fent soroll, i que total, que és molt precari com estem. I llavors ens volien demanar-vos, això no, les aportacions que dieu, de demanar-vos que poseu un punt de llum mínim, plaça Sarrià, imprescindible. I llavors aquí a la Llosa, això que ha sortit abans, que diuen que no té cap ús, potser si hi hagués un punt de llum i aigua hi hauria més maneres de fer més activitats, i plaça Sant Vicenç, que és una de les altres places més actives que tenim aquí en el barri. Però bueno, comencem per la plaça Sarrià, que és on passa la vida del barri, on es fan totes les fires, on es fan totes les festes, la festa major, tot. Vull dir que i sempre estem amb solucions que els propis serveis tècnics després deuen tenir mals de caps a contractar no sé què o agafar no sé quantos. Vull dir, busquem solucions estructurals i no puntuals. Merci. Molt bé, gràcies. En Jordi Vigues. Ha marxat. El Leo Bejarano també volia barbacoes, pícnic, no sé. Les faig les tres i ja me'n vaig, va, i no sé tot el més. És una cosa molt puntual, que és que darrerament s'està posant de moda, bueno, ja fa temps, però que hem detectat, bueno, sí, lo del pícnic al parc de l'Oreneta. Què passa? Els diumenges hi ha una acumulació bastant preocupant, al nostre entendre, estic parlant de la vocalia Medi Ambient de l'Associació de Veïns, de pícnics, barbacoes, etc, etc. Partim de que no fan foc, val? O sigui, però bueno, pot haver algun dia que algú s'animi i faci foc, llavors el risc d'incendi ja no, i d'allò. Però a part és el tema de civisme. El diumenge el parc queda en un estat deplorable. Per tant, dues coses. Una, que doneu un avís a Urbacer o l'empresa que toqui, a Ferrovial, perquè tinguin una incidència de que els diumenges han de fer repassada, perquè allò és un desori d'acumulació de deixalles, i l'altre de que penseu alguna solució, perquè això està prohibit, a parcs i jardins, a Barcelona no es poden fer pícnics, i entenc que no posaràs un municipal a la porta dient vostè ve a fer pícnic? No, doncs no pot entrar. No, això no, però que busqueu alguna solució més enllà de netejar el parc. I el pla de vores és saber una mica com està, perquè hem començat a fer aixocaments topogràfics entre Nou de Santa Eulàlia i el carrer dels Químics, i a veure si hi ha alguna previsió de que es construeixin aquells edificis, que em consta que són solars públics, per tant, deu estar el cas de quina mena d'equipament són, si són pisos socials, si és una residència de gent gran, si és lo de sis, etc, etc, etc. No sé si el gerent per aquí o se n'ha anat. Ja està. Masses coses. Sobre el pla de vores, Xavier? Sobre el pla de vores? És que no sé la pregunta, perdona. Els aixecaments topogràfics que s'estan fent i... El que queda a l'àmbit de vores de Via Augusta, estem parlant. S'estan fent coses en un pla de vores? Bueno, a veure, sabeu que això està dintre de les unitats d'actuació de desenvolupament, les últimes que ja ens queden en l'àmbit de vores de Via Augusta. En l'àmbit de per sobre de Margenat s'ha fet el tancament perquè permeti justament tenir un aixecament topogràfic. La proposta que hi havia en el planejament marca que ja hi ha uns habitatges, uns edificis, i ara per ara el que hem vist és que necessitem algun tipus d'ajust en la que és la proposta en si, la que hi havia de fa molts anys doncs no s'acaba d'ajustar, i estem fent justament aquest treball, com d'altres, hem de fer també una recuperació d'una part d'un parell de finques que estaven afectades dintre d'aquell àmbit justament de Major de Sarrià. Em sembla que el senyor que ha dit del 190, si no recordo malament, és un dels que amb els que hem estat justament parlant per aquest tema. El que ens ha de permetre és disposar ja, per tant, d'un espai que pugui tenir un projecte executiu i després desenvolupar-lo. Aquest seria, diguem-ne, les passes que encara ens en faltarien. Estem encara una mica verds, dintre de... si posem uns quants semàfors encara estem bastant una mica endarrerits, per dir-ho curt. Molt bé, doncs ja estarien totes les preguntes. Gràcies per l'assistència, per les aportacions, i bona nit i a la inauguració de la Sarrianenca. Gràcies.